Hola, bon dia a tothom. Bé, primer de tot, gràcies per connectar-vos avui en aquesta jornada sobre la tramitació de contractes menors al gestor electrònic d'expedients de contractació, com tots coneixeu, el GEC. Bé, em presento, soc l'Albert Herrera, de l'Oficina de Projectes de la Junta Consultiva de Contractació i, bé, conjuntament amb l'Escola d'Administració Pública hem organitzat aquesta jornada marcada, no?, en la formació estratègica que oferim sobre les eines de contractació electrònica disponibles. Eines com podrien ser la plataforma, el registre públic de contractes, la classificació, però avui la cosa va de GEC. Avui serà en Josep Sancho, el desenvolupador de l'empresa que construeix i també manté el GEC, qui us donarà, doncs això, totes les claus per comprendre i sobretot per aplicar l'eina al vostre dia a dia i més concretament en els contractes menors. Volíem, abans de començar, detallar-vos tres qüestions organitzatives molt ràpides. La primera és que farem una pausa d'una durada d'uns 15 minuts, com a molt, a 11:15. La segona qüestió organitzativa és que la gravació de la sessió estarà disponible més o menys en uns 15 dies a la web de l'Escola d'Administració Pública, per poder, doncs, fer el, no? Per poder tornar a consultar-la si la necessiteu, si preferiu, doncs, revisar, doncs, tot el que s'ha explicat, no? I la tercera qüestió organitzativa és que si teniu dubtes, sobretot, si us plau, podeu fer-los constar a l'apartat que trobareu a la part inferior de les vostres pantalles, al Q&A. Sobretot feu-ho aquí i no al xat, perquè, bueno, per qüestió de protecció de dades, etc., i també per l'organització de la pròpia jornada i pel seguiment d'aquestes preguntes, doncs, ens és molt més fàcil que ho feu així, sobretot a l'apartat Q&A. Tingueu en compte també que probablement algunes de les preguntes que anireu plantejant és probable que siguin contestades a la pròpia explicació del ponent al llarg de la sessió. Per tant, tingueu paciència i ja et dic, al final de tot de la sessió us respondrem en el cas de que no hagin estat contestades. Bé, dit això, doncs passo la paraula al Josep Sancho. Moltes gràcies. Hola, bon dia. Com l'Albert ha dit, soc en Josep, responsable, bueno, una mica funcional de l'eina del GEC i formador. Segurament si heu fet algun rollout m'heu vist a mi o bé algun altre company. Val? I explicarem avui el que són funcionalitats genèriques, una mica la introducció al GEC, no? Què es pot fer amb el GEC. Funcionalitats genèriques, que això ho teniu a les guies, després us explicarem com us poden accedir a aquestes guies i tramitarem tot un expedient menor, val? Un expedient menor de dalt a baix, vale? Per veure totes les tasques i veure quins tipus de tasques hi ha i com funciona una mica el GEC, val? Començarem explicant que, bueno, que el GEC, ja sabeu que és el gestor electrònic d'expedients de contractació de la Generalitat, és l'aplicació corporativa per a la gestió electrònica d'expedients de contractació pública de la Generalitat, val? Aquí participen tant departaments, no? Departaments de la Generalitat com empreses públiques, vale? Permet gestionar tots els contractes i disposar de tota la informació contractual de forma unificada, val? Tots els expedients en un únic punt, pels que els tramiteu en línia, val? És una eina que està integrada amb diferents aplicacions corporatives, entre les quals hi ha el Registre Públic de Contractes, l'RPC. Tots els expedients que feu en el GEC es publiquen a l'RPC. Els menors ja explicarem com es publiquen a l'RPC i quan. Val? També s'integra amb la Plataforma de Serveis de Contractació, amb la PSCP. Val? Per expedients menors no ho veurem, però la setmana que ve que fem formacions de contractació oberta, doncs sí que ho veurem, val? Està integrat amb el GICAR, val? Per l'autenticació d'usuaris, per autenticar-vos heu d'estar donats d'alta en el GICAR. Està integrat amb el servei PESIS de la OOC. El servei PESIS és per el tema de la validació de signatures, val? Sabeu que això, els documents es poden pujar amb signatures i reconeixem aquestes signatures gràcies a aquest servei del PESIS.
Ens integrem també amb el portaassignatures corporatiu de la Generalitat, eh? Qualsevol tasca de document que veureu avui doncs es pot enviar al portaassignatures i veurem com es fa. Eh? També està integrat amb l'Ecòpia. Eh? L'Ecòpia és l'eina de la Generalitat per generació de còpies autèntiques de documents electrònics. Val? Per tenir una còpia autèntica, un cop està assignat un document, doncs tenir una còpia autèntica amb el codi segur de verificació que tu pots entregar a qualsevol ciutadà o qualsevol, no? Quan un document ha de sortir fora, no? Una notificació, per exemple, doncs es recomana que feu servir la còpia perquè és aquell document segur de verificació, no? Que indica que el document està assignat, etc. Val? I també s'integra a Mi Arxiu per l'arxivament automàtic d'expedients extingits i liquidats. Eh? Un expedient quan ja està extingit i liquidat, al cap de 6 anys, es traspassa tot aquest expedient a iArxiu. Doncs això el GEC també ho fa de forma automàtica. Val? Val, comencem una mica ja a explicar quines parts té el GEC. Val? Un cop entreu en el GEC, això que veieu a la pantalla és ja el GEC. Jo m'estic autenticat. Estem en un entorn de formació, no és ni l'entorn de producció ni l'entorn de pre, és un entorn que fem servir exclusivament de formació. És un entorn que no té integracions, aquestes integracions que us he comentat, eh? Del registre públic ni de portaassignatures. Val? Us ensenyarem com s'hauria de fer, però realment no té integració ni amb sistemes econofinançament ni res, val? Per agilitzar el que és la tramitació de l'expedient i no haver d'estar, ai, ara vaig al portaassignatures per signar-lo, etcètera. Val? Comencem explicant que el GEC té una bústia de tramitació. Val? El que esteu veient ara és una bústia on van a parar les tasques que l'usuari que està loginat ha de fer. M'explico. La tramitació del GEC està basada en fluxos. L'eina et va guiant, tu quan tries fer un menor, doncs l'eina et va guiant tasca a tasca de la contractació menor el que has de fer. Val? Per tant, en tot moment el GEC te va guiant amb la tasca que has d'anar fent. Per tant, el primer que he de tenir al cap és que s'ha de tramitar en línia. Eh? Tots aquells que veniu del TEC o que ho fes servir el TEC, que tu pots tramitar l'expedient o introduir l'expedient un cop ja està adjudicat i formalitzat, això amb el GEC no passa. Val? Vosaltres heu d'anar utilitzant el GEC a mesura que aneu fent l'expedient, o sigui, la licitació. Doncs, abans de fer la licitació, doncs ja comences a crear l'expedient en el GEC, arribarà un punt que hauràs de publicar la PSCP, doncs publicareu la PSCP. Val? O sigui, s'ha d'anar fent a mesura que l'expedient es va fent. Això d'introduir-lo després amb el GEC no funciona. Val? La tramitació del GEC està estructurada en fases, tràmits i tasques. Després ho veurem amb l'arbre de tramitació, que és una fase, que és un tràmit i que és una tasca. Val? Aquí, el que veiem sempre a les bústies són tasques. Val? El GEC funciona amb rols. Tot usuari del GEC, quan nosaltres us donen d'alta en el GEC com a usuari, us assignen uns rols. Val? Us explicaré una mica aquests rols, quins són i per a què serveixen. Val? Si un usuari no té tasques a la bústia, no hi ha res aquí, o sigui, no us surten tasques per fer, és que no heu de fer res. Val? És que vosaltres, pel vostre rol, no heu de fer res. Val? Perquè hi ha expedient o el que sigui. Si no hi ha tasques d'un expedient en concret, doncs és perquè d'aquell expedient no heu de fer res. Val? Vol dir que algú altre té la tasca a la seva bústia. Val? En funció dels rols, doncs cadascú veurà una cosa o una altra. També els menús que vosaltres veieu aquí, també en funció dels rols que els teniu, dels rols que teniu, veieu unes opcions o unes altres. Vale? Començaré a explicar una mica totes les opcions de menú. Val? Començarem per la bústia. Bé, el que comentava, la bústia doncs, és on teniu les tasques actives que teniu pendents vosaltres de fer. Val? Després explicaré els rols i tot això, ja ho explicaré després. Val? Després tenim el tauler d'avisos. Val? El tauler d'avisos és quan la Junta doncs, publica una nova versió del GEC o ha de fer una aturada o hi ha alguna incidència amb alguna de les integracions, doncs us va avisant aquí. Normalment les urgents, ja les posen urgents, que ja les veieu només d'entrar, val? Però sempre hi podeu accedir i aquí veuríeu el tauler d'avisos. Ara mateix no hi ha cap avís actiu a l'entorn de formació, però si n'hi hagués algun, els veuríeu aquí. Val?
L'obertura d'expedient és, doncs, tal com diu el nom, és per a la creació de nous expedients. Sempre que heu de crear un nou expedient, sigui menor o no menor, haureu de venir aquí, en aquesta opció de menú d'obertura d'expedient, després la veurem quan fem el menor. Val? Després tenim la consulta ràpida d'expedients. Aquí aquesta opció ens permet doncs, cercar de forma ràpida, ja sigui per títol d'expedient o bé per número d'expedient, doncs, els expedients nostres que tenim en tramitació, val? Els que s'han anat creant en el GEC de la nostra entitat. Val? L'apartat de llistats, val? Tenim, aniré, els explicaré una mica així per sobre, val? Els 10 llistats que hi ha. Val? El primer de tots és el llistat de consulta, que és com el més genèric, val? El que servirà més per cercar qualsevol tipus d'expedient. Hi ha molts filtres, veureu que tenim molts i molts filtres, després explicarem com funcionen els filtres, però podeu cercar expedients per procediment, per fase, per estat, per títol, per tipus de contracte, per la unitat promotora, per el país d'execució, per l'adjudicatari, val? Molts filtres, val? Que us permeten doncs extreure's vosaltres els vostres reports, no? I després tots els llistats, com veieu, tenen aquests botonets d'exportar o bé la pàgina que esteu mostrant o bé tot el resultat a Excel, val? Són aquests dos botons aquí. La pàgina és doncs, els resultats que esteu veient en pantalla, perquè això està paginat, eh? 20, podeu posar 20 resultats per pàgina, 50 resultats per pàgina, i doncs, aquests 20 resultats que jo veuria els puc exportar a Excel. I però si vull tots els resultats, doncs també tinc el botonet d'exportar a Excel. Val? El primer doncs, és aquest, el de consulta, que és el més habitual, val? És el que feu servir més. Doncs molts filtres, no? Doncs per poder cercar els vostres expedients o per extreure els vostres llistats. Val? Després tenim l'expedient per adjudicatari que està molt enfocat en extreure doncs, això, llistats d'un adjudicatari en concret, no? Veure tots els expedients que s'han adjudicat a l'empresa tal o a la persona física tal, doncs poder fer aquest seguiment, val? De tot el que porta adjudicat, etc. Val? Després tenim el de seguiment de factures i abonaments. Per a aquelles entitats que teniu integració amb Pangea i amb GCAT, doncs teniu tot el seguiment de factures. Val? Aquí serveix per doncs, fer el seguiment de les factures, en quin estat està, etc. Val? Després tenim dos llistats molt útils pel tema de la publicació trimestral agregada a la PSCP. Val? Com us he dit abans al principi, amb el menor no hi ha integració directa amb la PSCP, no? Però sí que el que hi ha és podeu extreure un llistat trimestral val? En format ja que reconeix la PSCP. Val? Això que feu s'ha de publicar no? Els menors que heu fet durant un trimestre, doncs aquí en el filtre, no? Seleccionaríeu el trimestre que voldríeu, no? Però la data d'adjudicació, doncs, què s'ha adjudicat des de, per exemple, imagineu que voleu fer el primer trimestre, no? Primer trimestre de l'any, doncs, què faríeu? De l'1 de gener fins al 31 de març, no? Aniríem al març i seleccionaríem el 31 de març, va? Doncs, amb aquests, doncs, tots aquests que voleu publicar a la PSCP, tot aquest resultat, doncs apretaríem el botonet d'exportar Excel agregat a la PSCP i aquest Excel ja té el format que reconeix la PSCP, val? Ja té un format concret que la PSCP us accepta i podríeu publicar directament a la PSCP. Val? El mateix per la publicació agregada trimestral de BAMEDES. Eh? Aquests dos, els basats d'encàrrec directe d'acord marc, val? Tampoc hi ha integració directa des del GEC, sinó que hi ha aquesta opció de fer la publicació agregada trimestral, d'acord? Després tenim l'altre poder que es podria fer servir més de llistat, que és el de seguiment d'execució, no? Per veure tot allò que està en execució, tots els expedients que tenim en execució, doncs com, bueno, doncs extreure aquesta informació, no? Com, doncs, extreure, tenim diverses columnes, no? De, doncs, no sé, veure una mica els imports, com van, no? Aquí hi ha moltes les ofertes, teniu adjudicatari, però, bueno, moltes columnes que, com sempre sabeu, també en podeu, després ho veurem més en detall amb els filtres, però
teniu moltes més columnes que estan amagades que podeu vosaltres activar, vale? Jo si vaig activant, doncs, si vull veure, per exemple, si és, jo què sé, el codi CPV, per exemple, no? Doncs si el vull extreure amb un llistat, el codi CPV de l'expedient, doncs el podria afegir, val? O la descripció del codi CPV, val? Doncs m'anirien sortint, a mesura que vaig clicar en aquestes columnes, me van sortint aquí al final, val? Veieu que m'apareix el codi CPV i la descripció del CPV perquè jo l'he posat aquí, val? Em mostrarà amagar columnes. O si hi ha una columna que a mi no m'interessa i no la vull, doncs jo la trec, val? Si no vull veure l'import d'adjudicació, doncs el trec, val? Bé, això ho veurem després amb els filtres del llistat, que també els filtres de la bústia, que també ho tenim, val? Bé, el seguiment d'execució, doncs també teniu quantitat de filtres, val? Estan més encarats aquests filtres, més enfocats, a diferència de la consulta, són filtres més enfocats amb l'execució, eh? Tenim terminis d'execució, més amb dades econòmiques, etcètera, amb adjudicataris, vale? Val. Després tenim, aquest és un llistat específic, exclusiu per les entitats que teniu Ecofin GECAT, eh? Sabeu que hi ha tres tipus d'entitats en el GEC, entitats que tenen GECAT, entitats que tenen Pangea i entitats que no tenen ni GECAT ni Pangea, val? Entitats sense integració Ecofin, val? Aquest llistat, el CET, és exclusiu pels que tenen GECAT. I aquí serveix per, sabeu que els que teniu GECAT, quan hi ha un canvi d'any, tot allò que era pluriennal o era un anticipat o doncs es traspassen els apunts comptables, val? De l'any anterior a l'any següent, val? Doncs tot allò que era 2020, si imagineu-vos que estàvem al 2022 i passem al 2023, no? Doncs aquí veuríem, un cop s'ha fet aquest traspàs de GECAT, veuríem doncs els nous apunts comptables que s'han generat, de quin expedient, etcètera, eh? Fer aquest seguiment d'aquests apunts comptables nous que s'han generat en els traspassos, vale? Podeu filtrar per expedient, etcètera. Val, després tenim el quadre de control de RPC. Aquest és molt útil per saber si ja s'ha publicat a l'RPC o no, en quin estat està la publicació del vostre expedient, no? O dels vostres expedients. Val? Útil amb la tramitació menor, perquè després us explicaré que a l'RPC doncs, els expedients es publiquen automàticament a l'RPC des del GEC, o bé amb la tramitació de la primera factura per tots aquells que sou GECAT Pangea i siguin, sempre que siguin expedients de despesa, val? I si no, al cap de 21 dies en la resta de casos, val? Expedients d'ingressos o quan sou entitats sense integració Ecofin. Vale? Doncs aquí podeu fer aquest seguiment de si ja s'ha publicat, si no, i en quin estat està dins de RPC. Sabeu que un cop això està publicat a l'RPC hi ha diversos estats, no? Que si junta consultiva, que si no sé què, bé, doncs tots aquests estats els podeu anar consultant en aquí, val? Després tenim un altre llistat per fer una mica de seguiment de les garanties, val? Per fer una mica de, doncs, si voleu que surti la data de venciment i tenir una mica de control, no? D'ordenar per data de venciment, etcètera, les garanties que teniu dels expedients, val? I després tenim un altre llistat, finalment el 10, que aquest només està disponible pels que sou administradors d'òrgan, eh? Tots aquells usuaris que tingueu el rol d'administrador d'òrgan, el rol d'administrador d'òrgan és un rol com VIP, val? Que tenen les vostres entitats, val? Normalment hi ha dues, tres persones que tenen aquest rol a les entitats i que serveixen per fer coses que no poden fer els usuaris normals, eh? Els usuaris que són només de promotora o de contractació, després en parlarem d'aquests rols, vale? Aquest llistat serveix per veure qui té assignades les tasques d'un expedient, val? A vegades passa que els usuaris no saben qui té a les bústies, no? Qui té a les bústies l'expedient i amb quines tasques. Doncs aquest serveix per veure d'un expedient doncs, quins usuaris tenen les tasques a les bústies i quines tasques són. Vale? Això és específic per administradors d'òrgan que puguin controlar, doncs mira, és que aquest expedient que està aturat aquí és que té aquesta persona, doncs posaré en contacte amb aquesta persona perquè el continuï tramitant o el que sigui. Vale? Vale, això són els llistats. Després tenim la bústia de factures. Val? Aquelles entitats que teniu Ecofin, GECAT o Pangea,
Us arriben les factures des d'aquesta bústia de factures, val? Les unitats promotores han d'accedir en aquesta bústia de factures i des d'aquí doncs, les tramiteu. Val? Des d'aquí podeu veure la factura, si és una factura EFAC, doncs la veieu des d'aquí. I des d'aquí mateix les podeu processar, les podeu rebutjar o les podeu reassignar. Val? La reassignació és quan un expedient, si un expedient és multiprom, que després veurem que, com es podria fer això de multiprom, normalment un expedient té una unitat promotora, una única unitat promotora, però hi ha casos en què és d'una més d'una multiprom, vale? Més d'una unitat promotora, i què passa? Que les factures arriben a una de les unitats promotores, no arriben a totes, vale? Arriba a una, i després, si aquesta factura la tramita una altra unitat promotora, doncs es faria amb el botó reassignar, val? I el procés és per processar aquesta factura. En el GEC el que es fa a les factures és fer la certificació de la prestació, eh? Tramiteu les factures per tramitar la certificació de la prestació, val? És revisar la factura, fer aquest document de certificació de la prestació i ja està. Després tornaria el flux a l'Ecofin perquè es continuï tramitant aquesta factura i es pagui la factura, val? Val, després tenim el menú d'actuacions contractuals. Des d'aquí serveix, podeu, doncs, si un contracte és prorrogable, doncs podeu des d'aquí podeu iniciar les pròrrogues o les modificacions. O si esteu amb un sistema dinàmic d'adquisició, des d'aquí és on podeu afegir, no, més empreses, no? Sabeu que amb un sistema dinàmic, un cop ja estan homologades les empreses, ja s'obren diferents terminis per poder presentar-se més empreses. Doncs des d'allà podríeu obrir això. O rajos, val? El que nosaltres anomenem reajustament, rajos, quan teniu apunts comptables i pel que sigui heu d'incrementar o heu de decrementar l'import de la reserva o de la disposició de tots dos, doncs per veure que a vegades per ajustar cèntims, pel tema de l'IVA, etc. o el que sigui, doncs des d'aquí ho faríeu. Vale? Modificacions contractuals també, les MOT, les famoses MOT, eh? I les PRO, vale? Les pròrrogues i les modificacions, doncs des d'aquí. Vale? El menú d'extinció, liquidació i devolució de garanties, doncs serveix per un cop ja l'expedient ja ha finalitzat el seu termini d'execució i ja s'ha finalitzat i s'ha entregat l'obra o el servei o el subministrament, vale? Doncs ja es podria començar a liquidar. Val? Ja s'han presentat tot, ja s'han presentat totes les factures, ja s'ha facturat tot, doncs es començaria la seva liquidació. Hi ha com dos grans apartats. Val? Hi ha l'extinció i liquidació per compliment, que és quan, això que comentava, eh? Quan ja s'ha acabat, s'ha entregat el bé, l'obra, el servei, i hem de començar, doncs, ja s'ha facturat tot, doncs s'ha de fer l'extinció i liquidació. Val? És obligatori en el GEC fer aquesta extinció i liquidació. Val? Què fa l'extinció i la liquidació? Doncs, diverses coses. Una, allibera saldos de lo que no, de la disposició, de tot el que no s'hagi facturat, no? Si la disposició era de 100.000 euros i al final s'ha facturat 90.000, doncs poder alliberar aquest saldo. Això és el que fa l'extinció i la liquidació, val? Entre altres coses, eh? I una altra de les coses que fa és publicar l'RPC, doncs, aquesta liquidació, val? La liquidació per compliment la tenim separada amb quatre apartats. Val? És els menors van per liquidació massiva de menors. Es diu massiva perquè et permet surten tot el que és liquidable, val? I des d'aquí podeu seleccionar més d'un expedient, val? I fer la liquidació massiva. Per això li diem massiva, eh? Perquè tu pots anar seleccionant i dir, mira, doncs, de tots aquests, fes-me la liquidació. I això entra en una cua i va fent. Vale? Això pels menors. Després tenim, quan són no menors, en funció de si l'expedient és d'obres o de no obres, hem d'anar per un costat o per l'altre. Vale? Tots expedients que siguin no obres, vale? Per tant, serveis, subministraments, concessió de serveis, concessió d'obres, subministraments, anirien per aquí. Val? És un únic circuit en què s'extingeix i es liquida tot. Els obres van una mica diferents, es parteix en dues parts. Primer s'ha de fer l'extinció d'obres i sabeu que després ha de passar un any fins a la... No recordo ara de memòria el nom, eh? Fins a la... el document de...
d'entrega, ara no recordo. Bueno, a partir de l'entrega va passar un any per poder fer la liquidació. Per això se separa en dos, perquè primer es fa aquesta extinció, val? I després, quan ha passat aquest any, s'inicia la liquidació. Val? Val, això perquè fa el... Disculpeu, que tenia una alarma. Això pel que fa a la liquidació de, per compliment. Val? Tenim altres casos. Val? Quan el que anomenem resolució anticipada, val? Liquidació d'expedients per resolució, que és per resolució anticipada. Quan pel que sigui, doncs, l'execució no s'ha pogut dur a terme. Val? Exemples. Es mor el constructor, jo què sé, era un formador, era un contracte de formació i el formador s'ha mort. Doncs és una causa per al qual es podria fer aquesta resolució anticipada. S'ha facturat només una part o res, doncs aquí podríem iniciar aquesta resolució anticipada. Val? O quan per les dues parts o per alguna de les dues parts es decideix que ja no es continua amb l'aspecte, no? Doncs que ja no es continua amb l'execució pel que sigui. Doncs tots aquests casos estranys, que recull la llei de la DSCP entrarien per aquí, val? Quan no està encara, ja s'ha passat, quan no s'ha passat encara el termini d'execució i això s'ha de liquidar, val? I després tenim una altra opció per fer el que és la part administrativa, la de l'elaboració de les garanties. Encara el GEC no s'integra amb la tresoreria, amb el dipòsit de les garanties, amb el dipòsit aquest de la Generalitat, val? Però sí que serveix per, doncs, tramitar tota la part administrativa de l'evolució de garanties, l'informe o el certificat conforme s'ha retornat la garantia, etc. Tota aquesta informació, documentació que es genera pel retorn de les garanties, doncs des d'aquí és quan s'iniciaria i s'ha d'iniciar un cop ja està extingit i liquidat l'expedient. Un cop ja està extingit i liquidat és quan iniciaríem aquesta devolució de garanties. Val? Val, després tenim el mestre de licitadors. Val? El mestre de licitadors és comú a totes les entitats de la Generalitat. Val? Per tant, aquí veureu no només els vostres licitadors, els que feu servir vosaltres, sinó tots els de la casa, val? Tots els de les empreses públiques que fan servir el GEC i dels departaments de la Generalitat. Val? Per tant, és probable que algun dels licitadors amb els quals treballeu ja estigui donat d'alta. El mestre de licitadors podeu sempre accedir o bé des d'aquí, des de l'opció de menú del mestre de licitadors, o bé mentre tramitem. Després ho veurem com ho fem quan estem tramitant per accedir al mestre de licitadors. Els que tingueu només rol d'unitat promotora, només podeu consultar, val, el mestre de licitadors. No podeu afegir licitadors. Això només ho té, la potestat de poder afegir només ho tenen els usuaris d'unitat de contractació o els que són administradors d'òrgan. Per tant, si sou una unitat promotora i només teniu rols d'unitat promotora i necessiteu afegir un licitador que no hi és, ho heu de demanar, val? Ho heu de demanar a la vostra unitat de contractació, val? Que us doni d'alta. Vale? I bueno, és molt senzill. Des d'aquí podeu cercar per el nom de l'empresa, pel NIF de l'empresa o pel país, pel telèfon. I si heu de crear un nou licitador, doncs des del nou licitador doncs aneu creant aquí, no? Si és una persona física o jurídica, no? I aneu posant el NIF, el nom de l'empresa, si és persona física, doncs noms i cognoms, si és persona jurídica, el nom de l'empresa, val? I aneu omplint tot allò que us demana, val? Hi ha algunes dades que són obligatòries, unes altres que no. Les dades obligatòries en el GEC sempre es marquen amb aquest requadre així taronja i que diu que aquest camp és requerit, val? Quan fem un desà se'ns activa tot el que és obligatori, val? Ja ho veurem després també més endavant quan comencem a tramitar un menor, que veurem que també se'ns activen aquests camps obligatoris, val? Jo ara no crearé cap licitador nou, però ho es faria des d'aquí. Anem? Val. Això de mestre d'entitat de contractació centralitzada és molt específic per la CCS, per la Comissió Central de Subministraments. No ho explico. Vale?
Després tenim diferents opcions que només surten si sou administradors d'òrgan. A partir d'aquí ja són opcions, diferents opcions que això ho expliquem, no s'explica en aquesta formació perquè no és objecte, d'explicar què pot fer un administrador d'òrgan. Això s'explica o bé als rollouts o bé amb altres tallers, val? Però bueno, són opcions que sapigueu, són opcions que tenen els administradors d'òrgans. El manteniment d'usuaris, doncs, poder donar d'alta usuaris a usuaris nous amb efecte amb rols mirall d'algú altre, val? I tasques pròpies d'administrador d'òrgan. Després hi ha aquest per canviar la certificació de les factures. Si heu posat que és final i al final resulta que us arriba una altra factura, doncs poder-la marcar com a parcial aquella que havíeu marcat com a final, o al revés, factures que havíeu marcat com a finals, poder-les marcar, ai, com a parcials, poder-les marcar com a final, o viceversa, vale? I bueno, després un manteniment d'ajuda, que això també és per als administradors d'òrgan, vale? Això és res. Per tant, ja hem explicat totes les opcions una mica que teniu del menú, i ara anem a veure els filtres, els filtres que tant teniu als llistats com a la bústia. Anem a explicar una mica com funcionen els filtres. En el GEC sempre funcionen igual, val? Sempre funcionen, tenim sempre el resultat de la cerca o quan no hi ha filtres, doncs totes les tasques actives que tenim, no? En aquest cas, la bústia de tasques actives que jo he de fer, no? Que he de fer jo, doncs m'apareixen totes en aquí, que es poden paginar o bé de 20 en 20, de 10 en 10, de 50 en 50, de 100 en 100, val? I jo puc anar canviant de pàgina i puc anar, doncs, navegant entre totes les tasques que tinc pendents de fer. Vale? Val, els filtres els tenim sempre aquí on diu configuració del llistat. Val? Sempre el GEC funciona amb de plegar i desplegar. Val? Clico, desplego, clico, plego. Val? Sempre funciona igual. Val? Sempre que hi ha un mes, una coseta d'aquestes tres mes, és perquè es pot plegar i desplegar. Val? Com funcionen els filtres? Jo tinc diversos filtres que jo puc utilitzar. I, per exemple, no, en el meu cas, doncs, mira, ara quan inici l'experiència, jo veig aquí, no? Penseu que això és l'entorn de formació, s'estan fent rollouts, a dia d'avui s'estan fent rollouts, ara mateix teniu altres companys fent expedients de rollouts, val? I tenim molts expedients. Què puc fer aquí? Doncs jo puc filtrar pel número d'expedient meu, val? Perquè només veure les tasques d'aquell expedient. No, avui me vull concentrar només en aquest expedient. Doncs jo poso aquí el número de l'expedient amb el qual em vull concentrar avui per no veure la resta, no? Doncs posaria el número d'expedient, faria una cerca i em quedaria només amb les tasques d'aquell expedient, no? Per exemple, anem a fer la prova, d'aquest del 81. Doncs, ai, disculpeu que he clicat a la tasca. Val? Entraríem aquí número d'expedient, posaríem el número d'expedient i posaríem cerca. Val? Què me fa això? Vale? Doncs me mostra només les tasques actives de l'expedient aquest 2023-81. Val? Sí? I el mateix per la resta de filtres. Jo puc utilitzar combinació de filtres i puc dir, doncs mira, no, per número d'expedient no, a tots aquells que tinguin en el títol contracte menor o menor. Vale? Doncs, si en el títol contenen la paraula menor, jo veuré tots aquells expedients que tenen no? Que tenen la paraula menor dins el títol de l'expedient. Veieu? Que tots els que me surten aquí són els que tenen menor en el títol de l'expedient. Vale? Mira, sí, menors, però no sé, de que hagi tramitat el gestor de l'expedient, no? Que sigui en Josep, no? Per exemple, que ara no n'hi haurà cap, però mira, sí, o algú ha posat Josep en aquest contracte, val? Doncs mira, només els que tramiten Josep, doncs, me surten aquí, val? Els menors, o en el, no, perdoneu, els menors no, que en el títol contingui la paraula menor i que el seu gestor contingui la paraula Josep, doncs, me surten aquests, val? I podeu anar afegint filtres, val? A mesura que aneu fent aquí, us va sortint en els criteris de cerca, us va sortint quins filtres teniu aplicats. Doncs teniu un filtre per títol, la paraula menor, i un filtre de gestor d'expedient que heu posat Josep. Val? I així aquí, de manera ràpida, encara que això estigui plegat, teniu de forma ràpida, visualitzeu que teniu filtres aplicats i que no ho esteu veient tot, val? Sinó només a això que teniu aplicats els filtres. Vale? Vale, hi ha un botó per netejar filtres, que un cop netegem, fem cerca i ja tornem a tenir totes les tasques actives que he de fer jo, val? Que puc fer jo. Val?
que pot fer el meu usuari que està loginat. Eh? L'usuari loginat el teniu aquí, disculpeu, no ho he dit abans. Jo ara estic amb un usuari de formació de Pangea, val? I tramitarem un expedient simulant una entitat Pangea. Val? També teniu el botó de l'e-formació aquí, no ho he dit, disculpeu, se m'ha passat aquesta part, per accedir a l'e-formació. Aquí és on teniu les guies que he comentat abans, val? Guies de funcionalitats genèriques, que és el que estem explicant avui, de la contractació menor, que és el que explicarem avui, i de la resta de procediments, eh? Procediment obert, sistema dinàmics, liquidacions, extincions, tot, val? Allà teniu tot el que podeu fer amb el GEC, val? Modificacions, pròrrogues, tot, val? Ho teniu explicat en allà, vale? Vale, estàvem amb els filtres. Val. Teniu el tema de, ja ho he explicat abans, ja m'he avançat abans, amb el tema d'amagar, mostrar columnes. Per defecte, mostrem unes columnes, en aquest cas totes, però si a mi me molesta una, doncs que jo no la faig servir per res, doncs jo puc treure-la que no es vegi. Vale? Això ho tenen tots els llistats, val? Això de mostrar, amagar columnes. Què més podeu fer? Podeu ordenar, val? Totes aquestes columnes podeu ordenar per aquella columna, per exemple, el nom de la tasca, no? Doncs jo, si clico un cop, m'ordenarà alfabèticament de la A a la Z, val? Per nom de la tasca. Si torno a clicar, m'ordenarà descendentment de la Z a la A, doncs, pel nom de la tasca, val? O el mateix per altres columnes. Si jo vull ordenar per número d'expedient, doncs m'apareixerà en primer el 13, després el 17, el 19, el 24, val? M'ordenarà per número d'expedient. Val? O per exercici, doncs m'ordenarà per 2022, després 2023, i si torno a clicar, doncs 2023, fins 2022, fins baixava, anar baixant. Vale? Sí? Descendent o ascendent. Cap amunt ascendent, cap a baix descendent. Val? Fa l'ordenació descendent. A més, també, amb totes les taules, tant les llistats com a les bústies, el que es pot fer és moure les columnes. Jo, si clico amb el mouse una d'aquestes columnes i no deixo d'apretar el mouse, sostinc tota l'estona el mouse, jo puc moure aquestes columnes, val? Deixo anar ara sí el clic del mouse i mou aquesta columna allà on m'interessa. Sí? Sabeu que en totes les taules podeu fer això. Val? Podeu anar movent columnes d'un costat a un altre. Val? Val. Això pel que fa a totes les taules que veieu en el GEC i llistats. Vale? Val, després tenim el que és la desar configuracions. Val? Jo, no, si per exemple, sempre faig o sóc una persona, un usuari que tinc permisos d'unitat promotora, però jo només vull tramitar els menors, a mi m'arriba tot, no? Com a unitat promotora, m'arriba tot el que sobra de la meva unitat promotora, no? Tant menors com no menors, però curiosament jo només vull fer menors, o bé perquè ja ho fa algú altre, no? Els no menors, i jo només vull fer menors. Doncs me puc fer un filtre per no haver-lo de fer sempre, de posar contracte menor, no? Sabeu que aquí podeu posar només els contractes menors, doncs això ho podeu guardar, podeu dir, doncs mira, jo me vull guardar un filtre, no? I fins i tot podríem fer la meva unitat promotora, no? Si normalment els usuaris només tenen una unitat promotora, aquí veiem tot l'Institut Català Internacional per a la Pau i la seva estructura organitzativa i totes les unitats promotores, Però imagineu-vos que teniu aquests rols, de poder-lo veure tot. Doncs mira, jo només vull tramitar els menors que siguin de comunicació. Val. Doncs aplico aquest filtre, val? I el que puc fer és desar aquest filtre perquè m'aparegui quan, bueno, per accedir de forma més ràpida, no haver de configurar-ho cada vegada, val? Doncs aquí me podria venir, i en tinc un, bueno, deixeu-me que l'elimini, val? Aquí hi ha configuracions desades, vinc, desplego, diu que no hi ha configuracions desades, com ho faig per crear-ne de nous, no? Noves configuracions. Doncs vinc aquí, no?, on tinc els filtres aquests de contractació menor i només els expedients de comunicació i que siguin menors. Vinc aquí i veieu que hi ha el botonet aquest de des de configuració, doncs l'apretem, ens diu que hi posem un nom, posaríem menors, no?, menors de comunicació, val?, i desaríem com a nova configuració, val?, i automàticament ja el tindríem aquí en aquesta opció d'aquí. Val? Ja el tindríem aquí. Com l'activem? Doncs clicant. Val? Automàticament, bueno, ara el tenim desclicat. Val? Sempre que està en gris, ja està actiu. Val? Ja activa i veieu, només veiem contractes menors de la unitat promotora comunicació. Veieu? Vale?
Que vull desactivar el filtre, doncs simplement deselecciono i ja me torno a veure tots els expedients, totes les tasques i tots els expedients que puc fer, vale? Amb tasques actives. Vale? Sí? Això funciona tant als llistats com a les bústies, eh? Tant serveix per als llistats com per a les bústies. A més, tenim l'opció de favorito. Val? Si marquem com a principal, en principi, quan entrem ja ens carrega aquesta opció. Val? Si tenim només podem tenir una estrelleta posada, val? I la que tingui l'estrelleta, doncs, quan entrem ja ens carrega aquella configuració. Vale? Val. I bueno, amb la paperera anem eliminant aquestes configuracions si ja no les fem servir. Eh? Si ostres, ja no faig servir jo aquesta configuració de menors en comunicació, doncs la podem anar esborrant. Vale? Val. Doncs ara que ja us he explicat el tema dels filtres i tot, ja comencem, ara sí, comencem la tramitació del menor. Val? Començarem a crear un expedient, veurem com crear un expedient i començar a tramitar les primeres tasques fins a la pausa i després de la pausa ja acabarem aquest expedient. Val? Val, com he dit abans, eh? Com iniciem un expedient? Doncs aniríem a l'opció aquesta d'obertura d'expedient que tenim a la mà esquerra. Val? Bueno, no ho he dit, però aquest menú es pot amagar. Eh? Amb aquest icona que hi ha aquí a la dreta al costat del logo del GEC, si jo el clico, em quedo només amb la bústia i tramito amb la bústia i si només faig servir la bústia, doncs me va molt bé tenir aquesta part, no? Tinc més pantalla i me va molt bé treballar. Eh? Però bueno, si jo vull tenir el menú, doncs no passa res. Cliquem aquí i ens torna a aparèixer aquest menú. Val? Val, amb l'obertura, anem a fer l'obertura d'expedient que hem comentat. Clicaríem aquí a obertura d'expedient. Val. I ara ja tenim una sèrie de camps que ja ens demana abans de fer aquesta obertura d'expedient. Eh? Per poder iniciar un expedient necessitem tenir clars tots aquests camps, val? I informar ja aquests camps. Val? Normalment qui fa l'obertura de les expedients són usuaris amb rol d'unitat promotora. No, disculpeu, si no he dit allò dels rols, m'ho he saltat, he dit que ho diria. Doncs bé, ho expliquem ara. Val? En el GEC, bàsicament, hi ha tres rols. N'hi ha més, eh? Però bàsicament els rols de tramitació són tres. Rols d'unitat promotora, que són rols per iniciar i tramitar les primeres tasques de l'expedient, el que és l'elaboració de la informació de les dades, el que és la fase de preparació, eh? El que li diem la fase de preparació. Val? Informació de les dades, de primeres dades, l'informe justificatiu i la sol·licitud de l'apunt comptable de reserva i la creació de l'apunt comptable de reserva. Va? Això per expedients de serveis i subministraments. Per obres, també hi ha el projecte d'obres, etc. Aquestes tasques són les que fa la unitat promotora. Val? Després tenim un altre rol, que és el d'unitat de contractació. Val? Ja és, doncs, no? Gent experta en contractació de la vostra entitat, no? Doncs, de l'òrgan de contractació, que tramita la resta de tasques de tots els expedients de la CAS. Val? A partir de la revisió de la petició, ja ho veureu, aniré explicant, eh? qui fa cada tasca i quin rol s'assigna cada tasca. Val? I després tenim un tercer rol, que és l'assessoria jurídica. Val? Hi ha unes tasques en concret, dues, per expedients no menors. Val? Avui no el veurem, aquest rol, perquè farem un tramitarem un menor i amb un menor no hi entra en joc aquest rol d'assessoria jurídica. Val? Però en contractació no menor sí que és qui fa la validació dels plecs i qui fa la validació de la documentació generada fins al moment, val? I qui fa l'informe, aquest informe favorable, desfavorable, d'aquests plecs, val? Si ha de fer alguna esmena o el que sigui, doncs fa aquestes tasques. Val? Ho veureu els que estigueu apuntats a la setmana que ve. Val? Això sí que ho veureu la setmana que ve. D'acord. Bàsicament hi ha aquests rols per al que fa la tramitació. Eh? Després hi ha el rol d'administrador d'òrgan, que ja he comentat, que és com un usuari VIP, val? Que permet fer més coses. Ja ho veurem també. Val? Explicaré alguna coseta quan reobrim alguna tasca. Vale. Doncs bé, tenim aquí els camps de l'obertura de qualsevol expedient, tant menor com no menor, val? Els anirem explicant. Val? El primer de tots és si el meu expedient és anticipat. Val? Anticipat normalment és que jo ja vull començar a generar expedients ara, començar a tramitar l'expedient ara, però és l'any vinent. Val?
i generarem un apunt comptable anticipat. Val? No es crearà l'apunt comptable ara, sinó, bueno, sí que es crea ara, però ja serà per l'any que ve. Val? Per tant, tindrà traspàs, si sou de GECAT, val? I si doncs tindrà aquest traspàs s'activaria l'any següent. Val? Normalment, quan feu anticipats, li diu, poseu anticipats sí, ja us canvia automàticament l'exercici perquè és del 2024. Eh? Sempre que feu un anticipat és que és un expedient de l'any que ve, val? per poder començar a tramitar-lo aquest any, tenir-lo a punt, perquè poder entrar ja l'1 de gener en vigor. Vale? Val, no és lo normal, eh? Lo normal és que no siguin anticipats, i aquí ja posaríem 2023, val? Que és l'any de l'exercici actual. Val? Després ja posaríem el títol que tindrà aquest expedient. I veureu que a mesura que vaig escrivint el títol, posarem doncs, contracte menor, que posaré demo, EAPC, ho posaré en minúscules perquè us diu que heu de tenir un 60 o un 70% de minúscules, ara no les recordo, però us surt un avís, val? I posaré les meves sigles, que és el que acostumem a fer amb els entorns de formació, val? Posem les meves sigles. Vosaltres, en un cas real, doncs posaríeu el títol real, eh? Jo què sé, doncs, construcció d'un hospital o construcció del nou hospital Trueta de Girona. M'ho estic inventant, vale? Doncs posaríeu aquí el títol de l'expedient. Val? Heu vist que a mesura que escrivia el títol s'ha replicat l'objecte, val? L'objecte del contracte. Aquí el títol se suposa que és una cosa molt curta, val? Això no podeu escriure, el títol no podeu escriure fins a no sé quants caràcters, no me'ls sé de memòria, però no és gaire, eh? Aquí té un límit, veieu? El títol té com a molt aquest espai, val? Ho veieu? En canvi, l'objecte del contracte no, eh? L'objecte del contracte ja us podeu esplaiar i podeu posar aquí el text que vulgueu, val? El que fa el títol és, l'objecte és replicar-se amb el títol, però a la que jo ja escric alguna cosa a l'objecte del contracte, no? Aquí posaríem descripció detallada de l'objecte del contracte. Doncs a la que jo ja escric coses a l'objecte, encara que escrigui en el títol, ja no se'm replica. Evidentment, ja detecta que allà heu escrit coses en l'objecte, ja no replica. Val? Vale. Doncs, bueno, un cop tenim l'objecte del contracte i el títol, triaríem el sistema de racionalització. Val? Què és el sistema de racionalització? Val? Quan no és ni un acord marc, ni un sistema dinàmic, ni un basat, ni un contracte centralitzat, ni històries estranyes, és això, no acord marc ni sistema d'adquisició. Val? A la que nosaltres hem de fer un acord marc, un sistema dinàmic d'adquisició, o un basat en acord marc, o un contracte, bueno, contractes centralitzats i basat en acord marc centralitzat, només ho pot fer la CCS, val? Però no els explico. Val? Però si heu de fer un contracte específic de dinàmic d'adquisició, vigileu que teniu aquí un... No surten tots quan desplegueu, però teniu una barra, que podeu pujar i baixar amb totes les opcions, que a vegades obriu incidències, Ostres, no puc fer un específic de dinàmic d'adquisició, i és perquè has de baixar, Has de baixar per veure totes les opcions, vale? Val, en aquest cas de contractació menor, no acord marc ni sistema dinàmic d'adquisició. Procediment. Aquí és on triaríeu el procediment. Si hagués de fer un negociat sense publicitat, una licitació amb negociació, un contracte obert, restringit. Val? En el nostre cas, hem de fer un contracte menor, triaríem contracte menor. Val? Val, ara que feu un obert o així, podeu doncs, tramitar també si és ordinari, urgent, d'emergència. Val? En el cas de menors, això no podeu triar. Val? El tipus de tramitació es deshabilita i ja no podeu indicar si és urgent, ordinari, etcètera, val? Perquè els menors no tenen... són tots iguals, No existeix aquesta diferenciació d'urgent, no urgent, val? Val, després el tipus de contracte, doncs, si és serveis, de subministraments, obres o administratiu especial, val? A vegades em pregunteu, què passa si és mixta? Val, doncs no existeix en el GEC l'opció mixta, val? Heu de triar sempre l'opció amb més pes econòmic, val? La que tingui més pes econòmic, si és una construcció Valtrueta, que dèiem, i tant hi ha la construcció d'obra de l'hospital com tot el subministrament, no? Els boxes, els camilles, material de farmàcia, tot això, doncs el que tingui més pes econòmic, si més pes econòmic és l'obra, doncs triaríeu que és d'obra, val? Jo faré un de serveis, val? Triaré serveis, d'acord?
I després la unitat promotora. Si jo sóc un usuari que només tinc rol d'unitat promotora de comunicació, jo només me sortirà comunicació. Val? Però si tinc rols d'unitat promotora a tota la casa, val? Doncs jo veuré totes les unitats promotores de la casa i he d'assignar aquell expedient de quina unitat promotora és, no? Qui és que encarrega aquell contracte, val? Doncs comunicació, val? Ara direm que és comunicació, val? El que us deia de la multiprom, si en un cas algunes cases estrany que és més d'una unitat promotora, doncs ho podríeu seleccionar. Podríeu seleccionar que és àrea jurídica i comunicació. Però d'aquí el tema dels rols es compliquen, perquè ja s'assignaria això a usuaris que tinguin rol a un nivell superior. Per tant, rols d'unitat promotora que tingueu a nivell d'Institut Català Internacional per a la Pau. Val? Per tant, no s'assignarien als usuaris d'àrea jurídica ni de comunicació, sinó als que tinguin un nivell per sobre. Val? Bé, és un tema complex de rols que ara no entrarem. S'ha fet algun taller alguna vegada explicant el tema dels rols i tal, però bé, ara no entrarem en aquest tema. El normal és que tingueu només una unitat promotora, val? I, per tant, qui tramita l'expedient, les primeres tasques són els usuaris d'unitat promotora, de l'unitat promotora que seleccioneu. Vale? Que en aquest cas serà de comunicació. Val? Val, doncs un cop tenim tots aquests camps ja omplerts, podríem revisar, no?, que tot sigui correcte, ja podríem iniciar el nostre expedient. En el que votarem el botó iniciar expedient, ja es crea l'expedient i ja es crea la primera tasca a la bústia de l'usuari que tingui rols, tots els usuaris que tinguin rol d'unitat promotora de comunicació. Sí? Val, doncs nosaltres apretem el botó iniciar. Ens diu, l'expedient contracte demo, val, el número ta-ta-ta-ta, s'ha creat i ja ens dona un número d'expedient. En el meu cas, ICIP 2023-98. Permeteu-me que me l'apunti, perquè a vegades em despisto i com hi ha altres expedients, ja no sé quin és el que estic fent. M'apunto que és el 98. Vale. Val, mira, ara faré servir els filtres que hem comentat abans. Com jo tinc molts expedients, perquè estem tots els meus companys estan tramitant i alumnes estan fent exercicis d'homologació, etc. Jo no me vull equivocar, no vull tramitar un expedient que no sigui meu. Per tant, què faig? Aplicaré un filtre i me posaré aquest número d'expedient, val? El ICIP 2023, el 98. I així només veuré aquelles tasques que siguin d'aquest expedient. D'acord? Veieu? Ja tinc només la primera tasca de totes que s'ha creat d'aquest contracte menor, que és informació de dades. Com he comentat abans, les primeres tasques són d'unitat promotora. Per tant, aquesta tasca només la veu l'usuari que tingui rols d'unitat promotora a la unitat promotora comunicació. Val? Entrem a la primera tasca. Anem a explicar ja la primera tasca de què són... N'hi ha diferents tipus de tasques. Hi ha tasques de dades, de que són formularis a omplir dades, on hem d'informar una sèrie de dades, i tasques de documents. Gairebé que no hi ha més tasques en el GEC. Un cop hem vist aquestes dues tasques, gairebé les hem vistes totes. N'hi ha alguna altra, la de publicació a la PSCP i alguna de convocatòria de meses, que la veurem amb contractació no menor la setmana que ve. Val? Però a part d'aquestes, totes són o formularis de dades o tasques de documentació. I un cop apreneu com va una, ja sabeu com va tot el GEC, val? Perquè sempre són iguals. Vale? Sempre funciona de la mateixa forma. Val? La primera que veureu serà la tasca aquesta de formulari de dades, val? D'informació de dades. Com s'accedeix? Doncs clicant. Val? Clico i ja el GEC em carrega la primera tasca. Aquí la tenim. Val? Jo, si voleu, amago el menú perquè no teniu distraccions. Val? Què veiem aquí? Val? En primer lloc, veiem una barra, val? Amb el número d'expedient i el títol que hem posat a l'obertura. Jo això ho puc plegar i desplegar. I què tenim aquí? Aquí tenim les dades de l'obertura, aquestes dades que hem seleccionat a l'obertura, de si el títol, l'objecte del contracte, i veureu que aquí hi ha coses que encara ens deixa canviar. Aquí hi ha informació de dades, encara ens permetria canviar el títol i canviar l'objecte, però hi ha coses que no ens permet canviar. Com, per exemple, el procediment. Val? El procediment és una de les dades que no es permeten canviar un cop ja s'ha creat l'expedient. Per tant, si ens hem equivocat i hem creat un contracte menor i no havia de ser menor,
o bé l'aprofitem per un altre menor, o bé el donem de baixa. Val? Ja explicarem com donar-lo de baixa. Vale? Sí? Perquè ja no podem canviar-ho, això. Val? El que sí que podríem canviar doncs, seria la unitat promotora i podríem canviar el tipus de contracte. Encara seria a temps de fer una d'obres de subministraments, però només aquí en aquesta tasca. Ja més endavant ja no. Només en aquesta primera tasca encara seria temps de canviar i posar aquests de subministraments en comptes de serveis. Vale? Bueno, que us quedeu que aquí a la barra aquesta és on hi ha les dades de l'obertura i que ens permet canviar algunes d'elles. Val? Val. Després, la resta de dades les tenim estructurades en diferents pestanyetes. Veieu que surten tres pestanyes, dades del contracte, dades econòmiques i dades d'ofertes i adjudicació. Val? És on tenim totes les dades del contracte en contractació menor. En contractació menor, aquí és tot el que teniu. Val? Totes les dades que anirem omplint. Poder no totes les omplirà la unitat promotora, però se'ns anirà presentant aquest mateix formulari, s'anirà presentant diverses vegades en el temps de la vida del contracte de menor, val? Ja ho veureu, perquè o bé la unitat promotora ho ompleni ara o bé ho ompli la unitat de contractació més endavant. Val? Hi ha dades que són obligatòries ara ja a informació de dades, val? I que sempre que apretem el botó desar, doncs se'ns activa, ens diu que no es pot desar perquè falten dades obligatòries a informar. I quines són aquestes? Val? Són totes aquestes que tenen aquesta admiració. Podem anar perseguint on hi ha admiracions. Doncs mira, a dades del contracte hi ha l'admiració. Doncs vol dir que en aquests subapartats tenim camps que són obligatoris i que no hem informat. Val? Amb l'admiració aquesta veiem on hi ha aquests camps que falten per informar. Val? Després, tot funciona amb el GEC, com ja ho he vist amb els filtres, amb desplegar, plegar i desplegar. Tot són caixetes, que si jo clico, desplego. Veieu? I ja veig els camps, val, que hem d'omplir. Els obligatoris per poder continuar són aquests que al fer desar s'han activat amb l'admiració i amb aquest color taronja, taronjat, que diu que aquest camp és requerit. Val? Important, a veure, aquí... En el GEC heu d'omplir el màxim de camps possibles, tots aquells que apliquin. Val? El fet de que no siguin obligatoris no vol dir que no els hagueu d'omplir. Val? Vol dir que són obligatoris perquè us els requerirà alguna de les integracions. Val? O bé perquè necessitem generar un apunt comptable de reserva i necessitem saber l'import de licitació. Per tant, l'import de licitació serà un camp obligatori, ja ho veureu. O bé aquests d'aquí, no? La modalitat, activitats docents. Doncs jo necessito informar si és activitat docent o no, perquè això viatjarà a RPC en aquest cas, val? I és un camp que és obligatori d'informar, val? Però no vol dir que no els informeu, vale? És responsabilitat de l'usuari, això és important, és responsabilitat de l'usuari informar tot allò que consideri que s'ha d'informar, val? Val, nosaltres aquí a la demo aniré una mica ràpid, bueno, explicaré camp a camp, val? Però no els informaré tots, val? Jo informaré també el mínim, val? Però els anirem veient una mica tots. Val? Val, el primer de tots és la modalitat. Val? Teniu aquí sempre una ajuda, sempre que algun camp tingui aquest interrogant, és perquè té un pop-up aquí, val? un petit pop-up aquí que us diu una petita descripció. Escolliu de la modalitat del contracte si és públic o privat. Val. Doncs aquí, si fos un contracte privat per l'administració pública, clicaria jo aquest. Si fos un contracte públic, que és la majoria de vegades, no? Doncs clicaria un contracte públic. Val? Després ens diu si és un contracte de despesa o d'ingrés. Lo normal és que sigui de despesa, però hi ha casos que són d'ingressos. Quan heu de llogar una sala, quan heu de posar màquines vending, que sou vosaltres que ingresseu, no vosaltres pagueu. Val? Doncs seria un contracte d'ingressos. No és lo normal, farem un contracte de despesa nosaltres. Vale? Val, si és estudis i dictàmens, doncs, bueno, posaríem, si fos estudis i dictàmens, posaríem que sí. Si no, posem que no. Val? Codi intern. Aquest codi intern és per si vosaltres teniu un paral·lelisme, un altre programa a part, o teniu una codificació alternativa a la que us dona el GEC, val? I voleu fer servir aquest camp. Aquest camp sí que és totalment opcional i algunes entitats el fan servir perquè tenen un paral·lelisme amb codis propis d'expedients i després volen fer cerques per aquests codis. Val? Doncs si poseu vosaltres, podeu aquí
el vostre codi, no? Imagineu que és aquest. Doncs podreu fer cerques des dels llistats, val? Per aquest codi intern. Vale? No és el cas, jo no l'ompliré. Vale? Gestor de l'expedient. Aquí podeu indicar la vostra persona de la unitat no encarregada de la gestió de l'expedient. Això és normalment qui tramita l'expedient. Si voleu fer cerques per qui ha gestionat aquell expedient, no? O l'encarregat, o qui és el gestor d'aquell expedient. Val? No és el responsable del contracte. Eh? El responsable del contracte és aquest altre camp, que aquest sí que està regulat per l'article 62 de la LSCP. Eh? Aquí sí que posareu els noms i cognoms de la persona responsable del contracte segons allò que diu l'article 62. Val? Aquí és més qui gestiona aquest expedient, qui el tramita, qui... També és un camp una mica intern per vosaltres poder fer cerques, val? A diferència d'aquest que sí que heu de posar el responsable del contracte, eh? Qui és el responsable del contracte, val? Val, teniu la possibilitat de fer expedients pluriennals, però què és un pluriennal amb un menor? Atenció, val? Un pluriennal menor no vol dir que duri més d'un any. Eh? Sabeu que els contractes menors, per llei, no poden durar més de 12 mesos. Val? Per tant, què és un pluriennal menor? Doncs un pluriennal menor és si abarca diferents anys comptables. Val? Si jo necessito fer un expedient de 12 mesos, però l'he d'iniciar ara a l'octubre i ha d'acabar a l'octubre del 2024, això és un expedient pluriennal menor. Val? Perquè abarca 12 anys comptables. Val? Per tant, en aquest cas, si haguéssim de fer de 12 mesos, posaríem que és pluriennal sí, i veieu, ja es posa que és 2023-2024. No podem canviar l'any fins a, perquè no pot anar més enllà del 2025. Ai, no pot anar més enllà del 2024, perquè, com a molt, ha de ser de 12 mesos. Val? En canvi, si és no pluriennal, doncs és només l'any actual, l'exercici d'aquest any, que és l'any sempre teniu el número d'expedient, val? Sempre és les sigles de la vostra entitat, no ho he dit abans, però el número d'expedient és sempre sigles de l'entitat, any de l'exercici de l'expedient i un número correlatiu. Val? A partir de l'1, 2, 3, 4, 5, quan canviem d'any, el 2024, començarem per l'1, 2, 3, 4, val? I anirem fent, val? Un número correlatiu. Vale? Doncs, en cas de pluriennal no, és de l'exercici comptable 2023. Val? Vale, aquí indicaríem si hi ha activitats docents, eh? En el cas de docències realitzades per persones físiques, important això, ha de ser, els adjudicataris han de ser persones físiques, amb un import superior a 15.000 euros. És un dels paràmetres que us fa saltar la validació dels 15.000. Sabeu que els menors han de ser imports inferiors a 15.000 euros en serveis i en obres 40.000, crec. Eh? Bueno, això ho sabeu vosaltres millor que jo, eh? Hi ha alguns casos, però, com és el d'activitats docents, que us deixa que sigui superior a aquest import, val? I aquí us ho diu. Vale? Hi ha altres casos, en subministraments també hi ha assistència sanitària, val? Hi ha expedients d'assistència sanitària que podeu fer més de 15.000 euros, però ha de ser de subministraments. Us deixa fer més de 15.000 euros, etc. Vale? Hi ha altres indicadors, eh? El d'estudis i dictàmens també crec que fa saltar el llindar dels 15.000, etc. Hi ha alguna casuística concreta que fa servir, fa canviar el llindar, val? Això ja ho sabeu vosaltres. Vale? Jo posaré que no és activitats docents. L'innovació i ciència també és un d'aquests altres. Eh? Si sou una entitat que esteu autoritzades a fer expedients d'innovació i ciència, vale? O esteu autoritzades per no sé qui, val? Doncs també podeu fer aquest tipus de projectes, si aquest projecte és d'innovació i ciència, doncs també podeu activar-ho i us fa saltar el llindar també. Vale? Jo posaré que no, eh? Tot això. Val, ja hem fet les dades generals. Jo vaig desant perquè el GEC té un... Bueno, com totes les aplicacions web, val? Tenen una expiració de sessió. Val? Què és l'expiració de sessió? Doncs que jo, si estic un temps inactiu i no clico cap botó, no clico, per molt que jo vagi introduint dades, si no faig una interacció amb el servidor, o sigui, no apreto algun dels botons, vale? La sessió se m'expira, vale? I me fa fora. I tot allò que hagueu fet, si heu començat a introduir dades i no heu apretat algun botó, doncs ho perdríeu. Crec que són 15 minuts o una cosa així. Eh? Per tant, atenció. Si esteu molta estona aquí sense apretar cap botó, jo us recomano que aneu fent desades. Val?
si us truquen per telèfon o el que sigui, doncs abans d'agafar el telèfon o mentre esteu parlant, aneu fent un desà de dades, d'acord? Vale. Continuem. Continuem amb la resta amb la resta de camps. Queden encara per fer la pausa 10 minuts, 5 minutets. Continuem. Indicadors i codis, val? Doncs aquí tinc més camps, val? Que jo puc anar omplint. Hi ha camps que no són obligatoris ara en aquesta tasca d'informació de dades, però que ho seran més endavant, val? Per exemple, un d'ells és el codi CPV, val? És el codi CPV. És un d'ells, val? És un camp que ara no és obligatori per la unitat promotora, però sí que ho serà per la unitat de contractació més endavant, val? Però si la unitat promotora ja el coneix, ja el sap, ho pot introduir, val? Veureu que aquest desplegable, a diferència de la resta de desplegables, té un color vermell. Què vol dir aquest color vermell, com veieu en el GEC, val? Quan tingueu un desplegable de color vermell, què vol dir, val? A diferència de la resta que... Val. Doncs vol dir que no es presenten d'entrada, quan vosaltres el desplegueu, no es presenten tots els resultats, sinó uns quants, val? En aquest cas, no sé si són 10 o 20, vale? I es presenten només uns resultats, els que normalment utilitzeu o... Bé, val? No surten tots. Aquest color vermell és un indicador de que és un desplegable de cerca, val? Ja veieu, ja ho podeu intuir perquè us apareix aquest indicador de teclat, val? De cerca, val? Que el que fa és que a mesura que aneu escrivint, doncs us va trobant totes les opcions que contenen aquelles paraules, val? Per exemple, si no software, no? Doncs tot el que tingui, per exemple, imagineu, que comprem un paquet de software per no sé què fer, no? Un Office, no? Necessitem comprar llicència software, d'Office, no sé què. Bé, doncs seríem aquest, no? Doncs apretem software fins que trobem, no? Se'ns van apareixent totes les que tenen la paraula software. Si encara no ens surt, perquè veieu, això al final acaba buscant tot el que conté software, però poder són 20 resultats, no surten tots. Doncs anem escrivint més, no? Software, específico, veieu? Doncs ja surten doncs, les dues que contenen software específic. Val? Jo puc buscar tant per el text del CPV com pel número del CPV. Jo puc fer 98 i tots els que tenen 98. Si me sé tot el codi sencer, doncs 15, 9, 8, 0... Vale? Sí, fins que trobo el meu CPV. Val? Puc buscar tant per número com per descripció. D'acord? Val, jo ara no l'omplo expressament perquè veieu que després me sortirà obligatori quan arribem a tasca de la unitat de contractació. Val? Aquest el deixo en blanc de moment perquè veieu que ara no és obligatori, però ho serà més endavant. Val? Val, aquí si fos una reserva, si hi hagués reserva social, doncs ho activaríem. Si hi hagués un cofinançament, també ho activaríem. Val? A la que fem cofinançament, se'ens activa un apartat TET nou per omplir la informació de la cofinançament. Val? Haureu de posar, no? Doncs, quin tant per cent de finançament té aquest programa, no? El programa que sigui, aquí actualitzat els programes actuals de la Unió Europea, val? Doncs, ocupació juvenil, aquest de territoris d'Europa, l'FSE, el FEDER, val? Doncs, bé, aquí posaríeu quin tant per cent de finançament, la vigència, etc. Vale? Jo no ho ompliré, no faré cofinançament, Però en cas de cofinançament, que ho sapigueu que teniu aquesta opció. Clàusules socials. Vale? Si tenim clàusules socials, si posem un sí, se'ns desplega una altra opció on triarem totes les clàusules socials que tindrà el nostre contracte. Imagineu que teniu clàusules socials de drets humans i d'igualtat de gènere. Vale. Doncs els seleccionem tots i els anem posant aquí i us van apareixent aquí. Vale? Clàusules ambientals, aquest només té sí, no, eh? Si posem un sí, no hi ha com aquest que hi ha diferents clàusules ambientals, sinó és un sí, no normal, però és obligatori informar-lo, eh? Sí, no. Clàusula ètica, doncs, si hi hagués, també en posaríem, etc. Val? Accés exclusiu a plataforma. Això sí, s'ha de fer una publicació a plataforma. En el cas de menors no té massa sentit, però amb negociats, sense publicitat o amb altres històries, sí que té sentit que marqueu això, que
accés exclusiu a plataforma vol dir que no es farà una publicitat a PSCP, sinó que es farà només amb exclusivitat a la PSCP. És només un indicador, eh? Això realment no afecta a l'hora d'enviar a PSCP o no, val? Després és un indicador només que indica això, eh? Que es farà un accés exclusiu a la PSCP, val? Contractació centralitzada sempre serà no, perquè això només ho pot fer la CSS, val? I la CSS ja ho fa ell, val? Això sí, feu un contracte centralitzat per la resta de departament, val? Això és molt específic de la CCS, val? Sempre vosaltres no, i ja està. Val? Bueno, són tres quarts, crec. Si voleu, fem la pausa ara aquí, continuarem després de la pausa explicant la resta de camps. Jo deso, val? Deso. Continuem explicant la resta de camps i continuem d'aquí un quart d'hora. Ens veiem a les 11, vale? Vinga, continuem ja la sessió, eh? Hem estat mirant el comentaris i preguntes, algunes. Aquestes formacions no serveixen, per recollir incidències, ni queixes, ni... Va? El canal per fer això és el del Remedy, eh? El canal Remedy que teniu a través del vostre administrador d'òrgan, que obri una petició de millora o el que sigui. No estem, les formacions per recollir millores ni... Val? La formació d'avui, recordeu que l'objectiu és funcionalitats genèriques i contractació menor. Val? Val. Dit això, continuem. Estàvem a la tasca d'informació de dades, havia començat a introduir dades generals, hem fet indicadors i codis, i continuem amb la pestanyeta d'imports. El que hem de fer, el que ha de fer la unitat promotora és, com a mínim, formar l'import de licitació. Tenim una despesa màxima, doncs aquesta és la despesa màxima de l'expedient. Posem, per exemple, m'ho invento, 100 euros, o 1.000, és igual, 1.000. I el que fem, veieu que es replica el valor estimat del contracte. En contractació menor normalment ja és això, no? Que el valor estimat del contracte sempre és l'import de licitació. En contractació no menor, doncs, si preveieu pròrrogues, modificacions o el que sigui, doncs ja tindreu el valor estimat del contracte i simplement aneu aquí i el canvieu. Val? Si és més, doncs poseu 15.000 o el que sigui. Val? I amb el contracte menor, també. Si el BEC no coincideix amb l'import de licitació, doncs també ho canvieu. Vale? Després tenim el tema de l'IVA. Quin important, eh? Diferenciar que tenim en el GEC, tenim dos tipus d'IVA. Els ENES, els IVA suportats, i els ESES, els IVA suportats deduïbles. Els suportats no deduïbles, que són els ENA, ENA de no deduïble, i els ESES de deduïbles. Val? Diferències. Vale? Què és això dels ENA? Que deduïble, no deduïble. Val? Si nosaltres posem un IVA no deduïble del 21%, l'apunt comptable de reserva que es crearà a l'Ecofin serà amb l'import de licitació més IVA. Per tant, serà l'apunt comptable que crearem a GCAT Pangea o que hem de fer una reserva de crèdit del nostre Ecofin serà de 1.210 euros. Val? Sí? No serà de 1.000. En canvi, si nosaltres posem un S8, que és el 21% d'IVA deduïble, el que enviarem a Pangea, la reserva, no es crearà amb l'IVA, sinó es crearà només amb els 1.000 euros. Val? Sí? Aquesta és la diferència que afecta al nostre Ecofin. Val? Val, la majoria de vegades és un N, sempre és amb l'IVA. En casos que no s'hagi de repercutir IVA o el que sigui, bueno, després heu de veure el que heu de fer. Val? Però ho parleu amb el vostre gestió econòmic. Val? Però la majoria de vegades és N8. Vale? Vale. Aquí, de moment no poso import d'adjudicació i després us explicaré per què. Vale? No posem import d'adjudicació. Bueno, cànon. Si ja s'ha d'aplicar algun cànon, doncs aquí posaríem, no?, l'import o el que sigui. Val? I si el pagament de cànon aquest és total, unitari, o bé, en cas de que no en tindrem, no posem cap pagament de cànon. Val? Si el fet de publicar l'expedient comportés un càrrec extra que no ha d'estar inclòs
dins l'import de licitació, també posaríem aquí aquest import de publicació. Val? Si això s'ha de publicar, jo no ho sé, quan s'ha de pagar, però si el BOE, imagineu-vos que fer publicar el BOE costés uns diners i no ho voleu incloure dins l'import de licitació, doncs aquí posaríeu, bueno, o si voleu diferenciar aquest import que us heu gastat en publicació, doncs posaríeu aquí. Vale? Jo no ho he vist mai, però bueno, si algú podeu, algun cas, sempre hi ha algun cas que ho feu servir. Val? La periodicitat, val? Això és la periodicitat del contracte. Val? Si és un contracte doncs, anual, mensual, únic trimestral. Val? Bé, més que el contracte dels pagaments. No? Del pagament, si és anual, mensual, únic trimestral. Si no és cap d'aquests, doncs escolliu el que més... o no escolliu res, val? O escolliu el que més s'hi assembli. Val? El més senzill és no escollir res. Val? No és un camp obligatori. Per tant, si no és cap d'aquests, no escollim cap. Val? Si és un pagament mensual, si és trimestral, si és únic, si és anual, doncs ho posaríem. Vale? Vale. Anem a l'apartat terminis. Aquí és on posaríem, no, el termini d'execució. Jo ara no l'informo perquè ja veureu que més endavant a la tramitació ens obligarà a posar aquest termini d'execució. Bueno, anem a mirar què és obligatori, que crec que potser sí. Ah, sí que és obligatori, I la terminologia vinc que no l'hem posada. Doncs ara aquí anem a posar el període. Aquí, en un primer moment, la unitat promotora el que ha de posar és el període, Els dies, els mesos, els anys que això durarà, val? Estem en un menor, no pot durar més de 12 mesos, no l'he fet pluriennal, per tant, només pot anar fins a desembre, posarem un mes, val? Un mes d'execució. Posem un i aquí triem mesos. Aquí podem posar dies, mesos i anys, val? Triem un mes. I si hi hagués un termini de lliurament, no? Que hi hagués, doncs, un termini exclusiu de lliurament, doncs també el posaríem, val? Si no teniu terminis de lliuraments, no ho informeu, val? I vale, després hi ha el tema del contracte, que surt de l'acord de govern o l'òrgan competent, que això és en cas de plurianualitat, normalment. Quan és no pluri, normalment és sense acord de govern o l'òrgan competent, però en casos de plurianualitat això ha de passar per un acord de govern o, si no teniu acord de govern, òrgan competent. Vale, això ha d'haver una aprovació d'aquesta plurianualitat, doncs posaríeu que hi ha un acord de govern o òrgan competent. I això... ja veureu que quan feu un cas pluri us obliga a que poseu acord de govern òrgan competent, val? Com no és pluri, jo puc posar que és sense acord de govern, val? I després més endavant, quan feu que és amb acord de govern, us obliga a posar la data d'aquest acord de govern, val? La data en la qual s'ha aprovat aquesta plurianualitat, val? Val, la data de fiscalització és un camp també que es va omplint automàticament amb la integració amb GCAT o amb Pangea, val? I que l'heu d'anar posant si no es posa automàticament. Però vaja, per les entitats, per exemple, que no tenen una integració. Però vaja, bàsicament són dates que no ens hem de preocupar perquè s'informen automàticament i aquesta data d'inici d'execució ja veureu que ens les demanarà més endavant. Val? I la província també, veureu que ens ho demana més endavant. De moment ara no ho omplim. Val? Val. Tenim la metodologia BIM, ens queda un camp que, bueno, això de la metodologia BIM és una cosa, un camp nou que s'ha posat ara fa poc i és per temes de, és una metodologia, no?, que es fa servir sobretot en obres, no?, però es pot fer servir també altres, és una modalitat, no?, de metodologia, ara no sé què vol dir, el BIM, business, no sé què, bueno, és igual, però és una metodologia, no?, de com fer l'execució, no?, la preparació, l'execució de l'obra, del servei, el que sigui, val? Una metodologia concreta, que això, aquest camp està posat perquè això també s'ha de traslladar a l'RPC i a la PSCP en el trimestral agregat aquell que hem parlat abans, en la publicació agregada, és un dels camps que també viatja. Val? Bé, posarem que no es fa servir metodologia BIM. Vale? I desem les dades. Val. Ara hem omplert la primera pestanyeta de dades del contracte. Val? Anem a veure què és això de dades econòmiques i el de les dades d'ofertes d'ubicació. Continuem. Val? Hem comentat que la unitat promotora és també qui fa la sol·licitud de l'apunt comptable de reserva. Per tant, la unitat promotora ha d'informar les dades econòmiques amb les quals es crearan aquesta reserva. Val? Amb quina partida, amb quins diners, val? Etcètera. Val? Quin centre gestor,
etcètera. Com omplim? Doncs situem, no?, la pestanya de dades econòmiques i apretem el botonet d'afegir aquest de més. Val? Aquí se'ns obre un pop-up on hem d'anar introduint aquesta informació. Val? Tenim un desplegable vermell, com hem comentat abans. Què és un desplegable vermell? És un desplegament de cerca. Això vol dir que aquí no veig totes les partides que hi ha disponibles. Val? Veig només unes quantes. Jo, si vull trobar la meva partida, he de començar a escriure. Val? Doncs, no sé, a veure, que tenia per aquí apuntat amb quina partida farem servir. Farem un segon. Vale, la 631. Vale. Doncs, preparem, no?, una part, el que hem comentat abans. Comencem a escriure fins que obtinguem la que nosaltres volem. Vale? En el meu cas és aquesta partida que faré servir. Vale? Va. Finançament afectat fons. Això és per casos, crec, també de plurianualitat o d'algun fons afectat. Quan hi ha un fons afectat, doncs aquí heu de posar el fons afectat, que això té a veure amb la vostra COFIN, amb Pangea o GCAT. Val? Nosaltres no, bueno, no acostumo a informar, només en cas de que la partida vingui afectada per un fons de finançament. Val? Aquí, licitació. Hem posat que l'import era de 1.000 euros, per tant, la licitació s'ha de fer de 1.000 euros. Tenim la possibilitat de repartir aquests 1.000 euros en diferents partides o tot l'import en una única partida. Val? Jo faré tot l'import en una única partida, però teniu la possibilitat aquesta d'anar afegint diferents files i repartir, doncs, 500 en una partida, 500 en una altra, o 250 en una, 250 en una altra, 250 en una altra, val? Sí, enteneu, eh? Per defecte ja surt l'IVA que hem posat de l'import de licitació, val? I després tenim el tema del Codi PP i Codi Territori per temes de plurianualitat o partides d'innovació, etc. Val? No és el cas, no informem, val? El que us deia, eh? Si ara volguéssim repartir l'import de licitació en diferents partides, jo podria o afegir, o bé duplicar des d'aquí i canviar la partida, o bé, vale? Puc eliminar aquesta fila i tornar a començar, puc editar les dades que ja hem introduït, vale? Si m'he equivocat, val? Sí. O afegir-ne una de nova per repartir l'import de licitació en diferents partides. Val? El que és important és que no ens deixarà continuar i tancar la tasca fins que la suma de tots els imports de licitació aquí a les posicions aquestes de les partides sumi 1.000. Val? Fins que no sumi 1.000, si voleu, podem fer la prova. Eh? Podem posar aquí 900. Vale? I això ens donarà un error i no ens deixarà tancar la tasca. Val? Ara no, el desar dades no, però el tancar la tasca, continuar, després veureu que ens donarà un missatge d'error. Vale? Anem a provar, anem a fer ara. Vale? Veieu? Us diu que la suma dels imports de licitació amb IVA de les diferents posicions, de les dades econòmiques, ha de coincidir amb l'import de licitació amb IVA de l'expedient i el mateix sense l'IVA. Vale? Què ens està dient això? Doncs que l'import de licitació i l'import de licitació amb IVA que hi ha aquí no suma els 1.210 ni els 1.000, val? Ho veieu? 1.089 no arriba, no? Val? Per tant, és un error. Val? Per tant, què hem de fer? Hem d'editar les dades fins que tot això sumi, val, els 1.000 euros. Vale? Sí? Ara ja desaríem, podríem continuar, val? I ja podríem continuar. Val? Val, ara tenim dues possibilitats. Ara tenim la possibilitat de que la unitat promotora ja informi els pressupostos o les ofertes de les empreses que s'han consultat. Eh? Recordeu que la llei es recomana que utilitzeu, no?, que almenys demaneu pressupost a tres empreses. Val? Doncs aquí introduirem, ho farem ara si voleu, val?, com a unitat promotora, però no és obligatori que la unitat promotora ho entri. Val? Ho pot fer la unitat de contractació. Val? Jo ara ho entraré com a unitat promotora, però jo podria trencar la tasca sense aquestes tres ofertes, val? Perquè les introdueixi més endavant la unitat de contractació. Val? Jo ho aniré a fer ara. Us en recordeu que a imports no he posat l'import d'adjudicació i ara veureu per què no ho he fet, perquè automàticament de l'oferta que adjudiqueu és la que traslladarà l'import d'adjudicació. Automàticament l'import de l'oferta adjudicada serà la que traslladarà a l'import d'adjudicació de l'expedient. Anem a fer. Val? Anem a introduir tres ofertes, tal com diu la llei. Val? Comencem amb l'oferta 1, que serà Electrocell. Val? Imagineu
que això, bueno, normalment això es presenta per, no ho he comentat, però teniu un botonet aquí molt maco que diu recuperació d'ofertes. Si aquestes ofertes es presenten per sobre digital o oferta telemàtica, doncs automàticament podeu recuperar aquest registre. Això que estem introduint ara manualment no caldria si les ofertes es presenten per sobre digital o oferta telemàtica, val? Perquè tenim aquest botonet de recuperar, ens integrem amb sobre digital i amb oferta telemàtica per recuperar el registre d'aquestes ofertes, eh? Només el registre, qui s'ha presentat, a quina hora i l'import, val? No, l'import no, disculpeu. Qui s'ha presentat i prou, eh? Que encara no introduïm... Ah, no, sí, perdoneu, m'estava liant amb els números. Aquí ja podem introduir el preu. Per tant, això no caldria fer-ho. El que estem fent ara ho fem perquè veieu com es fa, eh? Però si es presenten per sobre digital o oferta telemàtica no caldria. Vale? Tipus de presentació, aquí posem si és per sobre digital o oferta telemàtica, o bé si ho feu per correu electrònic o mitjans no electrònics, eh? Si sé que amb menors no sou tan estrictes amb el tema d'oferta digital i sobre digital i oferta telemàtica i us poden presentar ofertes en paper o per fax o per correu electrònic o bueno, doncs indiqueu correu electrònic o mitjans no electrònics. Val? Jo posaré sobre digital. I després tenim l'estat d'admesa o no admesa. Val? Si us presenten una oferta fora de temps, doncs, bueno, doncs poseu que és no admesa o exclosa o el que sigui. Val? O si té algun problema, no ha presentat el sobre no sé quantos, doncs posaríeu un exclosa o no admesa o retirada justificada. Bueno, teniu diferents possibilitats. Val? Normalment admesa. Val? Vale, aquí tenim el tema dels licitadors. Val? Aquí cercaríem o bé per nom o bé per NIF del licitador. I aquí, des d'aquí, és on podríem... bueno, el que us he comentat, la unitat promotora no pot afegir, val? Com ara estem en una tasca d'unitat promotora, la unitat promotora no podria afegir nous licitadors. Ho hauríeu de demanar a la unitat de contractació que us afegeixi des del menú. Val? Però com faríem aquesta cerca? O bé directament des d'aquí, val? Posaríem Electrocell, no? L'empresa Electrocell és la que ha presentat l'oferta, la busquem, no? Fem Electrocell fins que ens aparegui, no? Si sabem el DNI, podem buscar per DNI o pel nom, val? I aquí ja la tindríem, val? Ara ens surt un avís, eh? Ens surt un avís que diu: el licitador seleccionat a data d'avui per l'organisme Institut Català Internacional per a la Pau, que és la nostra entitat, té un import total adjudicat d'1 euro per l'exercici 2023 i un import total ofert d'expedients pendents d'adjudicar de 10 pel mateix exercici. Val? Això és pel tema de la concurrència, eh? I de l'adjudicació, com es diu allò? La recurrència d'adjudicació, del mateix adjudicatari. Ja sabeu que fins fa poc hi havia una llei, no?, que no et deixava adjudicar o no? Bueno, doncs servia per això i ara la Junta va decidir mantenir l'avís per saber, no?, que quan porta aquella empresa, no?, per temes de transparència, per tema de, bueno, d'ètica, doncs que sapigueu quan porta aquella entitat per aquell any, quan porta adjudicat o en procés d'adjudicació, val? Bé, simplement és un avís, poseu d'acord i ja està, val? No és res més que això, val? Aquí posaríeu l'import de l'oferta. Imagineu que han presentat una oferta eren de 1.000 euros, doncs de 900, val? Aquí també poseu l'IVA. En el cas de que fos una empresa exempta d'IVA, podeu canviar l'IVA per defecte, era el que heu posat a l'expedient, a l'import de licitació, però si és una empresa exempta d'IVA, doncs podríeu posar que aquesta empresa està exempta d'IVA i, per tant, seran 900 sense IVA. Val? Sí? Si no, deixem el mateix de l'expedient. Vale? Vale. Bueno, si aquesta oferta entra en una presumpció de normalitat o creieu que és, no?, això, és presumpta normalitat, doncs la podríeu marcar. Val? Si és l'adjudicatària, doncs també la marcaríeu. En aquest cas no serà la meva adjudicatària, per tant, no deso i continuo. Val? Això de l'IDCERCAT, doncs, si el teniu, el podeu posar, però no és una dada obligatòria. Val? Això és el de
El cercat aquest és això del número de registre d'entrada sortir, bé, la identificació que té l'empresa pel tema del registre d'entrada i sortir. Bé, normalment jo no ho he vist mai informat, alguna entitat ho informa, suposo, però no hi ha més, vale? Ara fem un design nou. Amb el design nou, doncs, tornaríem a entrar una nova empresa. Amb el desà, doncs, tancaria i podria continuar afegint amb el botó d'afegir d'aquí, eh? Vale? Si estem aquí, podríem fer un, no? Un, bueno, ara ja no, un design nou, sinó amb el d'afegir. Vale? Anem a fer una oferta 2, vale? Per exemple, Bàcula Editors, vale? Posaríem la data i hora de presentació, tipus de presentació sobre digital, admesa, i aquí busquem, doncs, Bàcula Editors. Va? Podem fer servir... Bé, ens surt el mateix missatge que d'abans, i també podem fer la cerca avançada. No ho he comentat, però podem des d'aquí, doncs, anar a una cerca més avançada per país, no? Bé, tornem. Aquí podríem també començar a buscar per Bàcula, no? Bàcula, veieu, també fa el mateix, no? I podríem anar fins i tot a la fitxa del licitador, a veure les dades d'aquest licitador, a veure si són correctes o el que sigui, val? O sigui que des d'aquí, veieu, podem seleccionar aquest licitador, podem fins i tot editar, si tinguéssim permisos per editar, val? Aquest licitador. Comunitat promotora no podeu editar, però bueno, jo és que tinc permisos per tot i em deixa, eh? Però si no teniu permisos ja o no surt el botó o no us deixa clicar-lo, vale? Seleccionaríem aquest licitador des d'aquí. Ja ho heu vist, eh? Ho podeu fer o bé des d'aquí o bé des d'aquesta cerca ampliada i aquí aniríeu directament a la fitxa d'aquest licitador, vale? La fitxa que ja hem vist abans, vale? Val. Aquí posaríem també l'import de l'oferta. Doncs imagineu que fa una oferta encara més avantatjosa, però que fa 890, que ens ho fa per 890. Vale? I serà l'adjudicada. Posem que és l'adjudicada. Fem un design nou i veieu que no se'ns tanca, sinó ens manté la finestra i pot posar una oferta nova. Posem l'oferta 3 i posem... És que no recordo quines empreses hi ha. A veure... Busquem Electrocell, Electroauto i posem... Ah, el Price Waterhouse. Va, posem Price Waterhouse. Vale. Posem la data de presentació sobre digital. Busquem la Price Waterhouse. Val, aquesta, posem aquesta de que acaba 90. Bé, el mateix, ens diu que aquesta fatal, eh? És la que fem servir a tots els exercicis per adjudicar. Val? I veieu que té molts menors adjudicats, val? Bé. Com és d'exemple, eh? Aquesta no la marquem com adjudicada, hem quedat que era l'altra. Ara, si intentéssiu marcar aquesta també com adjudicada, us donaria un error, val? Bé, posem l'oferta, posem 900. Val? Veieu? Ens diu que ja existeix una oferta adjudicatària. Val? Per tant, no ens deixaria tancar ni gravar fins que no desmarquéssim això, val? Perquè ja ens diu que ja existeix una. Val? Després ho podem tornar a comprovar aquí en la llista aquesta. Eh? La llista aquesta, com qualsevol llista que hem comentat abans, podeu ordenar descendentment, com hem comentat abans, qualsevol llista taula, val? Funciona sempre igual i podeu canviar les columnes de costat i posar-vos a les columnes com vulgueu. Vale? I teniu l'opció, per exemple, doncs, la d'adjudicatari. Si voleu veure més bé quines són les adjudicatàries, doncs ho teniu aquí, val? Tenim que aquesta és l'adjudicatària, l'oferta número 2. Val? Sí? Val, doncs un cop ja ho tenim tot, ja tenim dades del contracte omplertes, veieu, a la que hem adjudicat l'empresa Bàcula Editors, veureu que aquí a imports se'ns ha traslladat automàticament l'import d'adjudicació amb l'IVA de l'oferta, val? Que l'IVA no està editable perquè és el de l'oferta. Si haguéssim posat una oferta exempta d'IVA, doncs també tindríem un import d'adjudicació sense IVA, amb el mateix IVA de l'oferta, vale? Per tant, es trasllada no només l'import d'adjudicació, sinó també l'IVA de l'oferta, val? A el que és l'adjudicació, val? Val, us podria semblar que ja estem,
però no, val? Encara no estem, perquè què ens falta? Les dades econòmiques, només, si recordeu, només hem posat l'import de licitació. Ens faltaria posar l'import d'adjudicació, vale? Perquè ja hem adjudicat, hem seleccionat ja l'empresa tal, i ja, crec que ara no és obligatori, bueno, ho mirem, val? Mirem de tancar, crec que no és obligatori, però ho serà més endavant. Si de cas ho farem com... No, sí, veus? Ara que ja tenim import d'adjudicació, és obligatori informar les dades econòmiques aquest import d'adjudicació, val? El desglòs a les dades econòmiques. Recordeu que només hem informat abans l'import de licitació, però també hem de posar l'import d'adjudicació, val? En aquest cas, l'import d'adjudicació era de 900... Ja no recordo, no tinc memòria. 890, 890. Per tant, hem de posar 890. Com només tenim una única partida, hem de posar l'import d'adjudicació, val? De 890. Vale, i ara sí. Ara ja ho tenim tot. Tenim l'import d'adjudicació, licitació, les dades econòmiques, val? Doncs desem i ja podem tancar la tasca. Ara sí, val? Ara estem. I per tancar la tasca apretem aquest botonet d'iniciar tràmit, eh? A vegades el nom no és gaire afortunat. Iniciar tràmit, el botó de més a la dreta, el que hi ha més a la dreta, sempre és per continuar, val? Per tancar la tasca, què fa aquell botó? És tanca la tasca actual i ja se'n va a la nova tasca, crea la tasca següent, val? Sempre és això, tanca la tasca actual, ja no hi hem de fer res, ja la dona per tancada, per feta, per validada, i ja passem a la següent tasca. La següent tasca és l'informe justificatiu. Abans d'entrar a la tasca d'informe justificatiu, permeteu-me que us ensenyi el que és i us expliqui el que és l'arbre de tramitació. Hem dit, no, que un expedient en GEC és un seguit de tasques, no, que té fases, tràmits i tasques, eh? Un expedient està composat per això, per fases, tràmits i tasques. Anem a veure què són aquestes fases. Anem a veure qui són aquests tràmits i veure qui són aquestes tasques. Val? Tenim el que es diu l'arbre d'expedient, val? Que és aquest botonet d'aquí. Anem a l'arbre de tramitació de l'expedient per veure diverses coses. Anem a apretar el botó i ho anem a veure. Val? Què tenim aquí? Tenim un arbre, es diu arbre perquè això és un arbre que es pot anar desplegant i es pot anar, val? Fer més gran, val? És en forma d'arbre perquè té nodes i subnodes que es van plegant, desplegant, val? I què tenim aquí? Vale? Tenim el número d'expedient amb el títol de l'expedient, el procediment, val? I el tipus de contracte, si és de servei, si és d'obra, si és de concessió de serveis, val? Si és un contracte menor, si és un restringit, si és un obert, si és un obert simplificat, etc. Vale? I després tenim el que anomenem les diferents fases i tràmits. Les fases són les carpetetes aquestes blanques, val? Per tant, ara estem tramitant un expedient en el qual estem dins la fase de preparació, val? Que us dèiem, la fase de preparació són tasques, hi ha tasques que les ha de fer la unitat promotora, val? I les carpetetes aquestes que estan més en negreta, veieu que està en blau o en negre, però estan pintades, tenen un color pintat negre o blau, són el que ja diem els tràmits, val? Per tant, la tasca d'informació de dades que hem fet a primera és una tasca que està dins la fase de preparació i dins del tràmit d'elaboració de la documentació. Vale? Igualment que la tasca d'informe justificatiu i la següent tasca que serà la sol·licitud de document de reserva i de comptable. Estan dins de el tràmit d'elaboració de la documentació dins la fase de preparació. Val? Per què surten blaus, verds, val? Grisos? Eh? Ara us explico una mica els colors, el sentit dels colors. Val? El blau ens indica, exercici a nivell general, que hi ha tasques actives a l'expedient. Hi ha tasques que encara no s'han tramitat, no s'han fet, estan pendents de fer-se. Val? Quina hi ha ara actualment pendent de fer-se? Doncs aquesta, l'informe justificatiu, i us diu, doncs mira, dins de la fase de preparació i dins de la tràmit d'elaboració de documentació teniu tasques actives, per això estan en blau. Val? Quina és la tasca activa? La de l'informe justificatiu. Per què és l'activa? Doncs perquè és la que m'apareix com a pendent de fer a la bústia de tramitació, a la bústia de tasques. Val? És l'informe justificatiu, és el que tinc pendent de fer. Val? Sí? Per això està en blau. La data i l'hora que surt amb una tasca activa és la data i hora de creació de la tasca.
quan s'ha creat aquesta tasca? Quan hem tancat la primera. Val? La tasca en verd, ja us podeu imaginar, que són les tasques que estan tancades, que ja s'han tramitat i ja s'han fet. Val? El check aquest vol dir que ja l'hem fet. El color verd també ens indica que ja està tancada. La data aquesta i hora que surt és la data de tancament de la tasca, quan s'ha tancat i per qui s'ha tancat. Aquí us posa l'usuari, l'usuari que l'ha tancat, ha apretat el botó d'iniciar tancar tràmit. Val? Aquell botonet que hem apretat abans, de tancar o iniciar tràmit. Val? Les tasques en gris, ja us podeu imaginar que són les tasques futures. Són tasques que ara no tenim actives, no tenim a la tasca de bústia per fer, pendents de fer, perquè són tasques que apareixeran a mesura que anem tramitant, a mesura que anem tancant, es crearan noves tasques. I són aquestes tasques que apareixen en gris. Val? Sí? Són tasques futures. Val? Ja veiem una mica per on va la cosa i veurem quines tasques... No? Veiem que tindrem tasques futures que seran aquestes. Ja hi entrarem. Vale? Vale, des d'aquí podem iniciar el que és la baixa o l'anul·lació de l'expedient. Val? Si el que us he comentat al principi, heu començat a... Ai, que m'he equivocat, que aquest expedient era de serveis i no ho puc canviar, o era un contracte obert, no era un menor, m'he equivocat, ja no ho puc canviar, pel que sigui, doncs voleu anul·lar o donar de baixa l'expedient, apretaríeu aquest botó. Val? Aquest botó hauríeu de posar... us surt o bé la baixa o bé l'anul·lació automàticament en funció d'on estigueu. Eh? A la que ja heu fet una resolució... La primera resolució que us aparegui en l'expedient ja passa de ser de baixa a anul·lació. Val? La baixa què comporta? La baixa és que si no haguéssiu fet res, no poseu el motiu pel qual poseu la baixa i ja us dona de baixa aquest expedient i us deixa tot en vermell. Val? Totes les tasques que havíeu fet i les actives queden totes en vermell i tot l'expedient queda tatxat en vermell, val? I que com aquell expedient ja està de baixa. Val? A la que ja teníeu alguna resolució. Imagineu que ja havíem fet la resolució d'adjudicació i resulta que volem anul·lar, doncs ja el que fem és iniciar un circuit d'anul·lació. Ja no sortiria aquí baixa, sinó surt anul·lació, val? I són unes quantes tasques. Heu teniu, no ho expliquem en aquesta formació, no és l'objectiu. Teniu la guia, explicat a la guia de funcionalitats genèriques, crec, al circuit d'anul·lació, val? Són tres o quatre tasques on hauríeu de justificar per què anul·leu aquell expedient. Vale? Tornem a la tasca de bústies i ara anem a entrar a... Recordeu que us he explicat que hi havia a l'ALGEC dos tipus de tasques. Una de formularis, que ja l'hem vista, hem vist com és la de formularis, on surten pestanyetes i anem informant camps, desplegant subpestanyetes i subapartats. I després tenim una altra tasca, que és l'informe justificatiu, el que anomenem tasques de documents. A la que veiem una tasca de document, totes les tasques de documents funcionen sempre igual. Val? Us explicaré la de l'informe justificatiu i després ja no explicaré com funciona perquè ja sabrem com funciona. Val? Anem a fer l'informe justificatiu. No? Som la unitat promotora. Recordeu, tasca de la unitat promotora. L'ha de fer la unitat promotora. I aquí tenim diferents... Se'ns obren diferents possibilitats. Val? Cada tasca de document va associada amb un codi. L'informe justificatiu doncs, té l'IN02. L'informe de no sé què té un altre codi, l'IN no sé quantos. Val? Cada tasca de document té un codi. Val? A les resolucions són RE, a les notificacions són NO, les comunicacions són CO, val? Etcètera. Val? Amb un codi a darrere. Val? Aquí teniu una descripció. Per defecte us posem informe justificatiu, però si vosaltres no li dieu així, si voleu que en l'arbre aparegui doncs, l'informe de necessitat de contractar, doncs ho canvieu. Val? Cap problema. Mira, jo no li dic informe justificatiu i m'agrada que surti informe de la necessitat de contractar. Doncs cap problema. Canvieu i des de dades. I ara ja... A l'arbre i a tot arreu, aquest no, aquest no el canviem, però ja veureu que ja a l'arbre ja no surt informe justificatiu, sinó us sortirà informe de necessitat de contracte. Val? El tipus documental no podem canviar, està fixat en funció de la tasca, vale? Que ja ens fixa que és un informe. Val? I després ens presenten aquí com diferents botonets. Què són tots aquests botonets? Val? Anem a veure aquests botonets. Tenim diferents opcions a les tasques de documents. Val? Tenim...
la possibilitat o bé de carregar un document extern, un document que ja tenim al nostre ordinador, val? Un document ja fet fora del GEC, val? Que pot ser un Word o un PDF, val? Jo puc carregar aquí un Word, val? Tranquil·lament, o un PDF. Val? Jo puc carregar un PDF ja assignat o un PDF sense assignar. Val? Imagineu que carrego un PDF assignat. Val? Doncs l'he triat, me l'ha carregat i veieu, aquí ja m'apareixen a l'apartat d'assignatures, on ja m'ha reconegut, no?, les signatures d'aquest document. Val? Sí? Jo ja puc carregar un document ja assignat i que ja està assignat per fora, l'heu assignat vosaltres per l'Adobe o per on sigui, val? I el podeu carregar un document signat. Val? Aquesta és la primera possibilitat, val? La de carregar un document ja signat, un PDF ja signat. Val? Vaig a utilitzar el botó esborrar per esborrar aquest document. Val? Què fa el botó esborrar? Com si no hagués fet res. M'elimina tot rastre d'aquest document que acabo de pujar, val? I no queda constància de que s'hagués pujat aquest document. Val? No sé si us heu equivocat, si heu pujat la foto dels nens en comptes de l'informe justificatiu. Ai, ai, que tenia aquí la foto i m'he equivocat. Eh? Doncs, bueno, no passa res. Aparteu aquest botó esborrar, val? I cap problema, com si no l'haguéssiu posat, val? Aquell document. Val. Altres possibilitats que tenim. Doncs carregar un Word o un PDF sense assignar. Val? Què passa si carreguem un PDF sense assignar? Doncs res, no passa res, que carrega el PDF i vosaltres tindríeu sempre la possibilitat d'enviar-lo a signar pel portaassignatures. Val? Portaassignatures corporatiu. Després veurem, aquesta opció d'enviar el portaassignatures. Vale? El podeu enviar al portaassignatures i cap problema. Que carregueu un Word en comptes d'un PDF. Doncs cap problema. Carregueu el Word ja fet, val? Un informe justificatiu ja fet, i el podeu enviar a signar també. En aquest cas, automàticament el GEC, bueno, el GEC no, el GEC crida un servei de la Generalitat que es diu STD, val? Que converteix automàticament els Words a PDF abans d'enviar el portaassignatures. Val? En el moment que vosaltres envieu el portaassignatures, si és un Word el que teniu, val? Què fa el GEC? Doncs invoca aquest servei d'STD, transforma aquest Word a PDF i el que s'acaba enviant al portaassignatures és aquest PDF. Val? No us heu de preocupar vosaltres de pujar-ho, de convertir-ho, de no sé què. Ja ho fa el GEC. Val? A través d'aquest servei de la Generalitat. Val? Val, altres possibilitats. Bueno, ja hem dit que les possibilitats de carregar ja s'han acabat. Word sense assignar, PDF sense assignar o PDF assignat. Són aquestes tres possibilitats, carregar documents fets per fora del GEC. Val? Després tenim una altra possibilitat, que és utilitzar les plantilles. Val? Anem a veure què és això de les plantilles. Si nosaltres apretem el botó de plantilla, val? Se'ns presentarà un pop-up, val? A veure si això funciona. Val, que ens diu, bueno, el primer que ens diu és això, val? Permetre sempre que aquí us està el navegador us està demanant permisos per utilitzar el Word, val? Podeu permetir sempre perquè no us ho torni a demanar, val? Jo ho tinc així precisament per ensenyar-vos-ho, vale? Però nosaltres li podem dir que permeti sempre i així no ens ho demanarà i obriu el Word, vale? Val, això què fa? Hi ha unes plantilles que ha definit la Junta, val? La junta Consultiva. Val? I veieu, aquí què me fa? M'obre el Word, val? Ja amb les dades del meu expedient precarregades, amb el logo de la meva entitat a dalt de tot, amb unes dades de referència de metadades pel tema arxivístic, vale? Amb el peu de pàgina que jo he configurat per la meva entitat, val? En aquest cas aquí poso peu de pàgina perquè hi hauria l'adreça, el telèfon, el número de telèfon, el correu, la de vostra entitat, val? Amb un peu. I ja veieu que ja us posa automàticament dades del vostre expedient. La unitat promotora, el codi, la modalitat, el procediment, el tipus, l'objecte del contracte, val? L'import de licitació, amb IVA, sense IVA, el valor que heu posat, el termini d'execució, val? I ara sí que, clar, evidentment, alguna cosa heu de fer, feina heu de fer. I per tant, aquí, aquests camps lliures modificables per l'administració de plantilles són els camps que vosaltres hauríeu de començar a canviar, no? Doncs aquí posaríeu la justificació,
de per què vull fer això que estem fent, val? Que no ho hem dit, però bé, imagineu-vos que és comprar, sí, ho hem dit, un paquet de software, crec que he dit, no? Un Office, no sé què he dit. Bé, doncs aquí doncs necessitem un Office per no sé qui, vale? Aquí doncs posaríeu la determinació del preu del contracte, la proposta d'utilització del procediment de contractació, perquè fem un menor, no? Tot el rotllo aquest, i altres requisits del contracte, val? Fins i tot tenim les dades econòmiques, eh? Les dades que hem posat amb la partida. Si tinguéssim més partides, ens sortirien totes les partides amb l'import desglossat. Val? I aquí us proposa com a signant el cap de la unitat promotora. Si ho podeu canviar i podeu posar, doncs mira, no, en el meu cas no és el cap de la unitat promotora, és el director. Que sí, val? Aquí poseu el director. Val? I això ho deseu. Atenció. Estem desant en línia, a la que nosaltres en el Word ens apareix un disquetet, el podeu tenir aquí, per aquí, eh? El disquet, en funció de la versió de Word, teniu el disquet aquest en llocs diferents, però al final sempre surt la mateixa icona, que és un disquet amb unes fletxetes. Val? Sempre que tingueu un disquet amb fletxetes, vol dir que esteu editant el document en línia. No el teniu descarregat en el vostre local i només el teniu en local. No, no, no. Ja està en el GEC. O sigui, jo qualsevol canvi que faci en aquest document, si apreto el disquet, pam, ja està en el GEC. Jo puc tancar tranquil·lament i me n'oblido perquè el tinc en el GEC, aquests canvis. Vale? Sí? Maneres de veure el document que acabo d'editar o tornar a editar. Tornar a editar, torno a apretar el botó de plantilla. Això no m'aixafa, eh? No me torna a descarregar la plantilla nova i tot el que he fet ho he perdut. No. Jo a la que apreto plantilla, és vol dir editar la plantilla que ja tinc. Val? Veieu? Ja, veieu que jo havia posat la justificació XXX i el director, no he perdut res, val? Ho tinc tot com ho tenia. Que vull tornar a començar de zero? Bueno, doncs l'esborrem, val? L'esborrem, com hem fet abans, i tornem a apretar el botó plantilla i comencem de zero, sí? Després tenim possibilitat de descarregar-nos aquest document al nostre ordinador. Perquè jo què sé, perquè el vull editar per fora, perquè vull una còpia, perquè mil històries. Val? Doncs tenim aquesta possibilitat. Això què fa? Ens descarrega el document en la nostra carpeta de descàrregues que heu definit del vostre navegador. Val? I per tant, atenció amb aquest botó, perquè això... On tenc jo... Bueno... Espereu. La meva carpeta de descàrregues, ara us l'ensenyo. Vale? Tenim aquest document d'aquí. Veieu? L'IN02, que és aquest IN02. Val? I si l'obro, és el document, l'última versió que tenia jo del document, val? Amb els canvis que jo havia fet, amb el director... Amb el... Veieu? Però aquí ja no hi ha el disquet. Veieu? Per tant, atenció. Si vosaltres editeu aquest document que us heu descarregat en el vostre PC, si jo això ho edito i gravo, jo això no ho tinc en el GEC, no hi ha el disquet, no hi ha les fletxetes en el disquet. Eh? Què vol dir? Que estic editant en el meu local. Jo ara no tinc aquests canvis en aquí en el GEC. Val? Si torno a fer plantilla, val? Ara sí que se m'obre en línia el document. Però sense els canvis aquests, perquè jo els canvis els he fet sobre un document que tinc en el meu PC, no en línia en el GEC. Veieu que no hi ha tot allò? Allò continuo tinguent, però en el meu local, en el meu ordinador, no en el GEC. Vale? Per tant, atenció, si nosaltres descarreguem el document i fem canvis per fora del GEC, l'haurem de tornar a pujar, eh? Esborrarem i carregarem el document Word que hem fet per fora. Sí? Ho enteneu, això, eh? La diferència entre descarregar plantilla i plantilla. Vale? Vale. Això no ho tornaré a explicar, eh? Totes les tasques de document veureu que són idèntiques, que tenen la mateixa estructura de botonets de documents, amb lo de l'assignatura... Encara em va faltar explicar, eh? Però que no ho explicaré més. Val? Val, ara tenim ja un document Word acabat, amb plantilla, no? Ja l'he fet en plantilla i ja el tinc fet. Quines possibilitats tinc? Vale. Tinc diferents possibilitats. Tinc la possibilitat d'enviar aquest document a signar. Imagineu-vos, no?, que és el normal, no?, que l'informe justificatiu el signi, doncs, el cap de la unitat promotora, o el director, o el que sigui. Val, doncs anem-ho a fer.
Val? Tant si carreguem un document extern ja fet, que no està sense assignar, o un Word sense assignar, un PDF sense assignar, o utilitzem la plantilla, tenim la possibilitat d'enviar assignar. Apretem aquest botó. Val? Això no ens envia assignar directament. Val? Ens presenta primer aquesta pantalla, aquesta primera pantalla. Val? I què podem fer aquí? Què ens diu aquesta pantalla? Vale? Aquí què podem fer? Podem indicar que és una urgència. Val? Això enviarà al portaassignatures corporatiu, quan enviem això a assignar, un indicador d'urgència. Val? Després, podem posar un missatge que apareixerà a la portaassignatures a l'usuari quan hagi d'assignar aquest informe justificatiu. Li podem posar un missatge. Per defecte, el GEC ja posa dades de l'expedient. Però si vosaltres voleu completar-ho i posar més coses, ho podeu fer. Doncs poseu, sisplau, el document abans de, no, de tal data. No sé, ho invento, eh? Estic inventant el missatge. Vale? Vale, què més ens surt? Aquí podríem, també tindríem la possibilitat d'annexar documentació adjunta, però com que no tenim encara cap document més que l'informe justificatiu, no hem posat cap document, no tenim aquesta possibilitat. Però si estiguéssim més avançats, aquí tota la documentació que tenim ja del GEC, doncs podríem annexar-la com a documentació annexada, perquè a part del document informe justificatiu que té per signar, pugui consultar aquesta altra documentació. Val? A més, cal comentar que s'envia, a part d'aquest missatge, s'envia un enllaç al visor. I ara em direu què és el visor. Val? El visor és una altra eina, una altra utilitat que no és del, forma part del GEC, però no és el GEC que esteu veient ara, val? En el qual l'usuari pot veure un resum de documents i un resum de dades de l'expedient. Veu tots els documents que s'han generat i veu un resum de dades de l'expedient. Val? Perquè pugui consultar l'expedient. Per tant, un usuari de portaassignatures que només signa, no cal que tingui accés al GEC. Només que tingui accés al visor o amb aquest enllaç, no cal ni que tingui rols de visor. Amb aquest enllaç li permetria accedir al visor. Val? Només per aquell expedient, eh? Això sí. És un enllaç concret que s'envia amb aquest missatge que té accés només a aquell expedient. Val? Val, què més se'ns presenta en aquesta pantalla? Per defecte, ens presenta els usuaris que signaran el document de forma per defecte. Eh? Els que la vostra entitat ha configurat perquè aparegui quan la unitat promotora comunicació, recordeu que era la unitat promotora comunicació, enviï a signar un informe justificatiu, val? De menor. Quan s'envia un document justificatiu de menor, la vostra entitat ha definit uns signants per defecte. Aquí no ens apareix ningú, perquè estem en un entorn de formació que no té integració amb el portaassignatures. Però en un entorn real de producció, que sortirien els noms dels quals la vostra entitat ha configurat això perquè en primera instància signi no sé qui i en segon lloc signi no sé qui. Val? Això està configurat amb dues signatures de dues persones. Val? Primer una i després l'altra. Que això no va a missa. Val? Això és el que us proposa la vostra entitat per defecte. Però imagineu-vos que aquella persona en aquest cas concret no hi és o ha de signar en aquest cas concret una altra persona o el que sigui. Doncs cap problema. Nosaltres eliminem i diem, no, mira, que jo vull que signi només una signatura en Joan Pujol. Val? I afegeixo, busco aquí usuaris del portaassignatures. Això que m'apareix aquí, recordeu, desplegable vermell, què vol dir? Que és de cerca. Val? Són usuaris del portaassignatures. Val? Això se sincronitza amb els portaassignatures. Cada dia a les 12 del matí s'actualitza amb els nous usuaris que pugui haver. Val? I seleccionem en Joan Pujol, val? Com a signant d'aquest document. A mi m'és igual el que hi havia per defecte, puc fer cas o no. Val? Ho puc deixar com estava o no. Val? Jo que envio i envio a qui em doni la gana a mi. Eh? L'usuari té l'última paraula, aquí ho enviarà a signar. Val? Val, aquí podeu duplicar, podeu editar. Val? Doncs mira, doncs la primera signatura en Joan Pujol, però després la segona ho farà l'Helena. Vale? Doncs l'Helena Prieto és la segona que m'assignarà. O no, mira, el primer no serà... En Joan no signa realment, vull que només me faci un vistiplau. Eh? El vistiplau sabeu que és només controlar que el document estigui bé i no és una signatura real física, sinó és només un vistiplau, queda constància de vistiplau i prou.
i per rebutjar o per el que sigui. Doncs mira, en primer lloc en Joan me farà un vistiplau i en segon lloc, un cop hagi fet el vistiplau en Joan, l'Helena me farà l'assignatura. Sí? Vale? Doncs això ara sí. Ara la que portem aquí, enviar assignatura, això ja sí. Aquest document, com és un Word, perquè és una plantilla, el primer que farà el GEC és cridar el servei web de la Generalitat STD per convertir aquest document a PDF. Val? El convertirà a PDF, si tot funciona bé, l'enviarà al portaassignatures. Sí? D'acord? I ja, doncs, no haureu de fer res. Això quedarà aquí, en aquest apartat de validació assignatura. Us apareixeran que hi ha dues accions pendents de fer, el vistiplau d'en Joan i l'assignatura de l'Helena, aquí dues files, val? Amb Joan, a l'Helena, i amb un estat de pendent, un rellotget, amb un rellotge, que vol dir que està pendent. A mesura que els usuaris van signant, aquesta tasca es va actualitzant, val? I vosaltres aneu veient l'estat de tot plegat. Doncs, mira, ja, en Joan ja m'ha assignat. Aquí sortiria ja assignat o vistiplat o vistiplau o realitzat, o no sé ben bé què diu. Val? Ja, és molt intuïtiu. Val? Aquí veieu exactament el que va passant. Val? Sí? Un cop signat completament el document, la tasca es tanca automàticament sempre que no sigui una notificació. Val? Si això fos una NO no sé què, una notificació, aquesta tasca no es tanca automàticament. Val? Després explicaré per què. Val? Però si és una tasca IN com aquesta, un cop està signat, la tasca es tanca automàticament. No caldria que féssiu continuar a tràmit. Val? Ja es tanca automàticament. I apareixeria a la bústia la nova tasca. Val? Bueno, nosaltres ja ho donem per tot fet. Bueno, us explico una mica aquest quadre d'aquí, que no us ho he explicat. Vale? Bueno, aquí hi ha la data de creació del document, l'estat actual és que està en la valoració, no? Encara no s'ha signat ni res, encara està en la valoració. Aquí podríeu posar, si és un document que us entra per registre d'entrada, un document que us entrega un ciutadà o bé per fora d'algun altre organisme, el que sigui, doncs posaríeu el número de registre d'entrada vostre, de la vostra entitat, no? 2023, i el número del registre d'entrada que tingueu i la data de registre d'entrada, val? Això és important informar-ho pel tema de les metadades i perquè els arxivers després ho tinguin tot contemplat i tot, val? E còpia. Aquí marcaríeu si el que us arriba, el que us ha arribat és un document de còpia. Aquest document que heu annexat aquí, l'heu annexat perquè us ha arribat per registre d'entrada, és una e-còpia. Bé, doncs activeu una metadada per indicar que és un document de còpia, aquest document que heu annexat. Val? Al revés, si és un document que surt, aquest document sortirà amb un número de registre de sortida de la vostra entitat, doncs posaríeu el número de registre d'entrada, les notificacions, si passen per registre de sortida, doncs ho posaríeu aquí. Si és un document escanejat, el que heu incorporat, també, posaríeu, mira, el que he carregat és un document escanejat i, a més, és un document e-còpia. Doncs tots dos, vale? Sí? I ja està, no té més misteri que això, Posaríeu si és un registre d'entrada, si és registre de sortida, i si no és res, doncs res, Si no és ni, si és un document generat per plantilla, que no és ni e-còpia, ni, doncs no marcaríeu res, vale? Sí? Vale, jo ara, perquè veieu, un cop tenim un document signat, torno a carregar el document que he fet abans, val? Un document... Crec que tinc un document per aquí, a veure, que no surt el meu DNI, perquè tampoc me fa gaire gràcia que aparegui per aquí el meu DNI tota l'estona, I un segon, que crec que tinc descàrregues. Ara no veig on tinc descàrregues, estic molt... Aquí. Tinc aquest, val? Que està signat per un DNI fals. Val? Veieu? Jo ara he carregat un document. Ara imagineu que ja l'he enviat a portaassignatures i que ja han signat. Veuríeu una cosa així. Val? Veuríeu que l'assignatura amb que ja està signat. Val? I amb la data de l'assignatura. Val? Sí? Què és la part aquesta d'aquí baix? Val. Aquí aneu veient les versions del document. Només us he explicat el d'esborrar, val? Però si jo faig anul·lar, ara me preguntareu, ai, què diferència hi ha entre l'anul·lar i l'esborrar? Val, doncs anem a veure, val? L'esborrar, ja ho heu vist, no deixa constància del document. En canvi, l'anul·lar no. L'anul·lar, si jo ara faig anul·lar, veieu que m'ha fet aquesta primera versió, me l'ha tatxada, val? Queda constància, jo podria consultar aquí amb el link del document, podria descarregar-me, aquest document. Veieu? Ara me vaig a aquest document que he pujat de prova. És un document de prova, d'una altra història, vale? No feu cas. Vale? Aquest document que he annexat, signat, vale? Era un
altre document. Val? Doncs era un PDF assignat, doncs jo el puc veure, val? Me'l puc descarregar al meu local per veure'l. Sí? I ara, com trec això d'aquí, un segon. F11. Vale. I ara què fas? Ara és com si no tingués document. He de tornar a carregar un document o bé generar-lo per plantilla o bé carregar-lo. Si jo ara torno a carregar un altre document, imagineu-vos aquest de plantilla. Val? Torno a tenir un Word. Bueno, no, el cancel·lo no el vull editar. Val? Tinc un altre Word. Val? I veieu, ara tinc una versió 2, val, de l'informe amb el link del document. Val? Com ho veuríem això? Ara tanco un moment la tasca, vale? Tanco un moment, me'n vaig a la bústia, continuo tinguent la tasca activa perquè encara no l'he tancat. A la roda de documents com ho veuríem això? Val? A la roda de documents, a la roda de tramitació, perdoneu. Val, doncs veieu, veuríem les diferents versions dels documents d'aquesta forma. Val? Veuríem el que hem anul·lat amb color vermell i és accessible des de l'arbre. Jo també podria veure aquest document, aquest PDF, el tornaríem a veure si podem veure. Val? I també tinc aquest Word que he generat de plantilla, que seria la versió actual, val? Per si vull que quedi constància de que hi havia una versió anterior on s'ha canviat no sé què. Si no vull que quedi constància, doncs simplement el faig esborrar i ja no queda constància. Vale? Sí? Heu vist les diferències entre l'esborrar i l'eliminar. Vale? Sí? Hem vist el carregar, hem vist la plantilla i ja hem vist tots els botonets. Vale? Ara faig expressament un esborrar perquè us vull ensenyar el document de còpia. Vale? Torno a carregar aquest el document signat, perquè veieu, un cop ja teniu un document signat, tant si l'heu pujat, com és el meu cas, com si l'heu enviat a signar i està completament signat, us apareix aquest botó, però em direu, ai, m'has dit que quan tanques el portasignatura, quan s'assigna des del portasignatura, es tanca la tasca, com podem apretar el botó de còpia? Vale, doncs, teniu dues possibilitats, o bé fer-ho des de la pròpia tasca, val? Que ara ho faré, val? Demano la còpia, val? I això, què fa aquest demanar còpia? Això crida també un servei de la Generalitat, que és, en aquest cas és la còpia, que el que fa és, me genera un document, val? Ara és un document, crec que és un document fals, en aquest entorn, no ens integrem amb la còpia, val? Què us fa? Una nova versió, veieu? Us afegeix una nova versió amb el mateix document de còpia, val? O sigui, aquest és el document original signat i aquest és el document que no té les signatures, però té el codi de verificació de la seguretat i tot allò, val? Per anar a validar contra còpia, amb la URL de còpia on anar a validar el document, que realment tingui les signatures correctes, etc. Val? Això s'utilitza normalment per les notificacions. Quan un document ha de sortir fora de la vostra entitat, el que s'aconsella és que feu una e-còpia. Amb un informe justificatiu no, però amb una notificació, amb una comunicació, amb alguna cosa que ha de sortir cap a fora, sí que es recomana que pengeu els e-còpies, que envieu els e-còpies en comptes del document original. Val? És una recomanació, no vol dir que ho hagueu de fer sempre. Vale? Val, i us apareixerà aquí quan tenim el document de còpia. Hem comentat que què passa si la tasca ja està tancada, val? Doncs no passa res. Si la tasca ja està tancada, aneu a l'arbre, us posicioneu sobre el document que voleu fer còpia i ara ja el tenim fet còpia. Però aquí us surt un altre botó que és fer la còpia d'aquest document, val? Sí, ara ja ho hem fet. Ho veurem més endavant amb un altre document, val? Però us ho heu de creure, val? Aquí, a la que cliqueu aquest document, us apareix aquí un altre botó que és demanar e-còpia d'aquell document, val? I veieu que ja teniu també l'e-còpia aquí, l'e-còpia, podíeu accedir tant al document original signat com a la seva e-còpia, val? Val, doncs anem a continuar, Ara sí, ja tenim... Hem explicat la tasca de documents, ja no ho tornaré a explicar mai més. Val? Això ja està explicat. Ja sabem com enviar a signar, ja sabem com funciona el carregar, l'anul·lar, l'esborrar, la plantilla. Val? Però això ho farem per totes les tasques de document, que seran totes iguals. M'agrada, vaig veient aquí uns m'agrada. Això vol dir que m'esteu escoltant. Molt bé, així m'agrada. Doncs vinga, tanquem la tasca i veiem que la següent tasca a fer és la de sol·licitud de document comptable de reserva. Recordem, tasca també encara d'unitat promotora. Encara estem a la fase de preparació, d'elaboració de la documentació. Vale?
I què fem aquí? Molt senzill, eh? És molt, molt tonta aquesta tasca. Aquesta tasca, l'únic que podem fer és triar si volem la RC amb fiscalització o sense fiscalització. Vale? Què és això de fiscalització o sense fiscalització? Bé, sabeu que a Pangea o a GCAT teniu el tema dels dos passos de workflow. Un pas, un primer pas, que són els usuaris de gestió econòmica que intervenen, val? Que aproven aquest punt comptable, i hi ha entitats que tenen també una intervenció, eh? Una aprovació per intervenció, que també aproven el punt comptable per aquests usuaris d'intervenció. Hi ha usuaris que no ho tenen i que no tenen aquesta intervenció. Els menors normalment no s'envia amb fiscalització i per defecte sempre apareix sense fiscalització. Però hi ha casos concrets, hi ha casos específics que voleu que passi, que la intervenció us ho aprovi. Doncs, si apreteu amb fiscalització, això passarà pels dos passos de workflows des del vostre Ecofin, val? El de GCAT i el de Pangea. Vale? Sí? Per entitats sense integració comptable, no enviaríeu cap document comptable a cap Ecofin perquè no hi ha integració, simplement hauríeu d'annexar un document PDF assignat amb la vostra reserva de crèdit, conforme teniu la reserva de crèdit, informant un número de document comptable si en teniu, i si no, posaríeu no consta i no passa res. Poseu no consta, pengeu el PDF i ja estaríeu. Va? Les que tenim integració comptable, Pangea i GCAT, doncs, sense fiscalització en cas de menors, no és normal, i simplement us està dient que enviarà aquest apunt comptable de 1.210 d'euros amb aquesta partida pressupostària que ja hem format, i simplement és apretar aquest botó, eh? Amb el botó d'enviar petició al sistema comptable, això què fa? Això us passa ja s'ha comunicat amb el Pangea o amb el GCAT i ha dit, ei, que vull que m'acreïs aquest apunt comptable per aquest expedient de tants diners, d'aquest import, no? Amb IVA. Recordeu que si heu posat un N8 és l'import amb IVA, si heu posat un S8 és l'import sense IVA. Amb aquesta partida ja us posa el número de document comptable que us ha generat a Pangea o a GCAT. Vale, això és el número de punt comptable que algú ara ja a gestió econòmica té aquest punt comptable pendent d'aprovar. Vale? Ja diu que la petició s'ha enviat sense fiscalització amb aquest codi de petició, vale? Amb aquest codi de document, i bueno, aquí ens posa completat perquè això és un entorn simulat, vale? No té integració, com hem comentat al principi, i ja ens posa que ja està completat, vale? Perquè no anirem ara a GCAT ni a Pangea a provar res. Vale? Això està en un entorn simulat, i ja ha estat completament aprovat aquest document. És fals, eh? No existeix cap document, i però ho enteneu, eh? Que aquí aniríeu veient com tots els passos, no? A mesura que es va aprovant a GCAT o a Pangea, aniríeu veient els passos. Si ho heu enviat amb dos passos de workflow, doncs un cop gestió econòmica ja ho tingui aprovat, aquí sortiria aprovat per gestió econòmica a tal hora, a tal hora. Vale? I aquí aniríeu veient. Mentre està a Pangea o a Ecofin i vosaltres no podeu fer res, mentre està a l'Ecofin, val? A la bústia ho sabeu, amb aquesta etiqueta. Val? Igual que el portassignatures, no ho he dit abans, però quan teniu un document que heu enviat al portassignatures i mentre està en el portassignatures, teniu un indicador de que vosaltres no podeu fer res en aquella tasca perquè està pendent d'un tercer, o bé de l'Ecofin o bé pendent del portassignatures. Val? En aquest cas, està pendent de l'Ecofin, han d'aprovar a l'Ecofin han d'aprovar l'apunt comptable, vale? I en el cas del portassignatures, si m'haguéssim enviat a signar, us sortiria també pendent de portassignatures. Vale? I un cop completament signat, desapareix aquesta etiqueta. Vale? I si és una notificació, desapareixeria l'etiqueta. Si no és una notificació, ja desapareixeria la tasca directament de la bústia i seguiria a la següent. Vale? Vale, doncs imagineu que ja han aprovat gestió econòmica, ja ha aprovat el punt comptable, aquí ens sortiria completat i aquí diria finalitzat i tot ja gestió econòmica tal i tal. Apretaríem, normalment crec que amb no menors es tanca automàtic amb la tasca, nosaltres simulem que tot ja està completat, tanquem. Val? Val. I ara fins aquí les tasques d'unitat promotora. Vale? Ara, si només tinguéssim el rol d'unitat promotora de comunicació, ja no veuríem res per aquest expedient. Ja no tindríem res més a fer. Se'ns acaba la nostra feina. Val? Ara ens hem de posar el barret d'unitat de contractació. Ara som els usuaris d'unitat de contractació de la vostra entitat que gestionen totes les tasques d'unitat de contractació de tots els contractes, de tots els expedients. Val?
anem un moment a l'arbre de tramitació perquè ho veieu. Val? Hem acabat ja totes les tasques de la fase de preparació i del tràmit d'elaboració de la documentació i hem saltat de fase. Ara ja estem a la fase d'adjudicació i això comporta que comencen ja tasques d'unitat de contractació. Val? La primera tasca quina és? Revisió de la petició. Què és això? Doncs la unitat de contractació ha de revisar tot allò que ha fet la unitat promotora. Val? Veieu? Se'ns torna a presentar el mateix formulari que ja havíem vist, val? El mateix formulari que ja hem vist. Val? I què ha de fer l'usuari? Doncs ha de revisar tot allò que ha omplert la unitat promotora estigui bé, el que no ho pot arreglar ell, i el que afecti a la documentació generada, doncs ha de fer un retorn. I ara és quan expliquem el retorn. Vale? Això que us comentava, imagineu que detecteu que hi ha una dada, per exemple, a la partida, o hi ha dues possibilitats. Que hi hagi alguna dada que surti a l'informe justificatiu que estigui malament. Val? Si és una dada que podeu arreglar vosaltres i no afecta a el que ja hi ha generat, doncs cap problema, l'arregleu vosaltres. Que canvieu, canviem, ai, mira, sí que hi ha acord de govern i això no surt enlloc, doncs poso que és acord de govern, ho canvio jo, no passa nada. Que és una cosa que afecta una dada que hi ha documentació feta fins ara, com pot ser el document comptable o una dada, jo què sé, és que no ho sé, no era de serveis, era d'obres i evidentment això surt en l'informe justificatiu, perquè ens recordeu la capçalera que surt, que és d'obres, serveis, vale? Doncs aquí no us queda més remei que fer un retorn. Vale? Heu de retornar la tasca a la unitat promotora per tal de que esmeni i arregli tot allò que està malament. Val? Per tant, dades que afecten a coses ja fetes, a documentació sobretot, o a punts comptables ja fets, heu de fer un retorn. I ha de ser la pròpia unitat promotora que ho arregli. Val? Que és una cosa... Ai, mira, és que s'ha descuidat de posar que hi ha tractament de dades personals. No sé, m'ho invento, eh? I pues, ja ho poso jo, ja ho poso jo. Val? Això no surt enlloc, doncs ja ho poso jo. Vale? Sí? Ja ho canvio jo i ho deixo. Vale? Que no, imagineu que és això, eh? Una dada sensible que s'ha de canviar perquè ha fet la... Com ho faríem? Doncs apretaríem aquest botonet. Val? Aquest botonet què fa? Ens demana un motiu de retorn. Doncs posem no és de serveis sinó d'obres. Ara m'ho invento, eh? No ho canviaré, no ho faré un d'obres després, però bueno, perquè... I aquí poseu una descripció més detallada, eh? Doncs canvia obres. O la partida no és aquesta, és aquesta. Jo què sé. Vale? Aquí posaríeu una descripció detallada. Vale? Pel motiu. Vale. Fem retornar. Què passa? Pup. Ara, això, com a unitat de contractació, em desapareixeria les tasques de la bústia. Jo, d'aquest expedient, ja no tornaria a veure la tasca de revisió de la petició. I ara ha fet un salt. Val? I veieu, torno a posar-me el barret d'unitat promotora. Torno a ser un usuari d'unitat promotora. Arribo a la meva tasca i veig, ui, què ha passat amb aquesta tasca? Ja, si aquest expedient ja l'havia fet, m'ha sortit una admiració de tasca retornada. Això vol dir que és una tasca retornada. Val? Com ser... Quin motiu per qual me l'han retornada? Doncs aquí ens ho diu. Val? Aquí diu, retornat, motiu del retorn no és una tasca d'obres i si clico puc veure la descripció detallada. Vale? Si cliquem, veiem la descripció detallada. Diu, ah, ostres, sí, que m'he equivocat, la liada parda, això no era de serveis, era d'obres. Val? Això ho canviaríem, val? Desaríem, val? Anem un moment a l'arbre. Vull que veieu què passa en l'arbre de tramitació. Recordeu, estàvem a la revisió de la petició i hem fet la unitat de contractació ha fet un retorn cap a la unitat promotora. Això ha fet un salt i ha fet lup, tornem a començar. Què ha passat amb les tasques ja fetes? Ens les ha marcat com a tatxar, com a anul·lades, val? En vermell, com que bueno, s'han fet però estan malament i s'ha de tornar a passar per totes les tasques. Vale? Sí? L'apunt comptable no us l'anul·la, és l'única que no anul·la. Per què? Perquè pot ser que l'apunt comptable estigui bé, que la partida sigui correcta, que no sigui un problema de l'ADA. No anul·larem l'apunt comptable que ja està aprovat per gestió econòmica perquè s'hagi de canviar una dada que no afecti
a l'apunt comptable. Val? Per això no està en vermell. Val? Si fos que l'apunt comptable està malament, que fos la partida pressupostària, què hauríem de fer? L'usuari d'unitat promotora, val? Que és el que ha fet el punt comptable, ha de reobrir la tasca. Val? Ara explicarem el que és la reobertura. Val? La reobertura de tasques. Tasques que ja estan tancades, per tant, que estan en verd, es poden reobrir. Val? Sí? Només ho pot fer l'usuari, el mateix usuari, quan esteu... A veure si m'explico, que això és una mica complicat d'explicar, val? Es poden reobrir tasques sempre i quan la tasca estigui dins el mateix tràmit. O sigui, si tu estàs en una tasca activa del tràmit d'elaboració de la documentació, pots reobrir qualsevol tasca del propi tràmit. Per tant, com ara estem a informació de dades, jo puc obrir l'estat de sol·licitud de reserva o podria reobrir aquestes que estan anul·lades. Vale? Sí? Jo aquesta, bueno, les anul·lades ja no les puc reobrir, però imagineu-vos que estiguin tancades, jo la puc reobrir perquè està dins del mateix tràmit. Recordeu que el tràmit és la carpeteta blava o negra. Vale? Si la tasca estigués activa a revisió de la petició i un usuari volgués reobrir la tasca d'informació de dades, per exemple, no podria, o l'informe de la necessitat de contractar, no podria, no pot reobrir, perquè ja està en un tràmit diferent. Vale? Només ho podria reobrir aquest usuari VIP que us he comentat que té permisos d'administrador d'òrgan. Només els usuaris d'administrador d'òrgan poden reobrir tasques quan ja ha passat el tràmit. Sí? Vale? Haureu de demanar al vostre administrador: "Ei, administrador, mira, que aquí l'he liat parda, m'he equivocat", o fes-me un retorn. El normal és que feu això que hem fet avui, que hem fet ara. Fer el retorn. Fes-me un retorn i ja t'ho arreglo jo. Val? Però si això està molt avançat, ja esteu gairebé al final de tot i us n'adoneu que una dada està malament, no tornareu a fer-ho tot, doncs teniu la possibilitat aquesta de dir-li al vostre administrador d'òrgan que us reobri aquella tasca i us canviï allò que calgui canviar. Val? Hi ha algunes tasques que no es poden reobrir. Val? Ho teniu a la guia de funcionalitats genèriques, no me les sé totes de memòria, val? Però la tasca d'ofertes, la tasca de recepció d'ofertes, la tasca tipus de notificació... Bé, no me les sé totes de memòria, val? Però hi ha unes tasques que no es poden reobrir. Atenció, val? Que no tot es pot reobrir ni per l'administrador d'òrgan. Us ho mireu a la guia que teniu a la formació. Val? Va, avanço que si no, no... Crec que és fins a les 12:30, no, això? A veure, que us ara ho dic... Sí, i després vindran les preguntes, no tindrem gaire temps. Ara avanço superràpid, val? Perquè ara són coses que ja hem vist. Val? Avanço super, superràpid. Amb el retorn, estic a informació de dades, no canvio res. Val? Imagineu-vos que ja he canviat coses, vale? L'informe justificatiu el deixo tal qual, perquè no afectava. Revisió de la petició, ja hi tornem a ser. Val? Doncs aquí acabo d'omplir, torno a estar a comunitat... Perdoneu que aniré molt ràpid, que m'he liat explicant massa lent. Vale? Bé, veieu, ara surten camps que abans no eren obligatoris, que ara sí que ho són. Que ha d'omplir obligatòriament la unitat de contractació. Omplo el CPB, val? O omplo l'oferta electrònica, que s'obre digital, tractament de dades personals, si s'ha de fer un tractament de dades personals o no de les dades en l'execució del contracte, posem que no, vale? I ja ens demana que posem la província d'execució, val? Que afecta més d'una província de Catalunya? Doncs posem Catalunya. Que és només Barcelona? Doncs posem Barcelona. Que és Girona? Doncs posem Girona. Val? Tenim l'opció aquesta de Catalunya, ja sé que no és una província, ho sabem, que no és una província, no som tontos, Això és perquè la Junta ens ho va demanar, que si afectava més d'un territori del territori català, que hi hagués Catalunya, Vale? Vale. Perfecte. Una cosa que m'agradaria explicar també, documentació opcional. A totes les tasques, a totes, teniu la possibilitat d'afegir documentació opcional. El GEC només us proposa la documentació mínima que va crear oportú el grup de treball i la Junta. Val? Però vosaltres teniu la possibilitat de qualsevol document que tingueu de l'expedient, l'heu de posar en el GEC. Val? Qualsevol document que genereu de l'expedient, l'heu de posar en el GEC, qualsevol. Val?
ja sigui, no sé, per exemple, aquí teniu l'informe de no divisió en lots, no té sentit amb els menors, però amb els no menors sí. La clàusula OPD de prestacions de serveis amb excés de caràcter personal. Doncs tot això podeu anar adjuntant a qualsevol tasca, en el punt que la necessiteu. Si en aquest punt on esteu ara necessiteu fer un nomenament del responsable del contracte, doncs el feu. Poseu un nomenament, vale? I afegim aquest document opcional. Val? Això què fa? Ens crea una nova tasca de document que ja coneixem, ja la coneixem, perquè ja sabem com és, la podem carregar un document, fer servir la plantilla, val? Ja la coneixem. Val? Jo ara carregaré un document superràpid i assignat, val? Com hem fet abans, perquè ho veieu, eh? Jo tanco això. I com queda això en l'arbre, val? Com un document opcional, com queda, val? Doncs veieu, queda justament a sota de la tasca on ho heu fet, com estava la revisió de la petició. La tasca aquesta nova de documentació opcional ha quedat justament a sota, val? El nomenament del responsable del contracte amb el document aquest que he fet, val? Això es pot també assignar, tot igual, com qualsevol altre document, es pot també assignar, es pot fer e-còpia, veieu? El que us demanava de l'e-còpia, veieu que aquí també teniu l'opció de demanar l'e-còpia, eh? Si jo clico, me fa també l'e-còpia d'aquest document, val? No cal anar a la tasca, reobrir-la per fer-ho, eh? Jo tinc l'opció de demanar e-còpia directament des de l'arbre, val? Això que us ensenyaria, vale? Sí? Vale, vaig ràpid, perquè no tindrem temps de les preguntes. Tanco, val? Jo ja suposo que ja hem fet tota la feina, això era la revisió de la petició. Ja està tot bé. I ara ja, doncs, tasques de document. Aquí va la resolució de l'adjudicació. No entro, eh? Mira la plantilla. Hi ha plantilla, com l'informe justificatiu. Ja us ho mireu vosaltres. Això quan hagueu de fer-ho, val? No ho explico perquè és que és tot igual, enviar, signar, tot el que ja hem explicat. Val? Sol·licitud de document de disposició. El mateix que hem fet de la reserva, ara s'ha de fer, la unitat de contractació ho fa per l'AD, per generar la disposició. Val? És el mateix. Envies a GCAT o a Pangea, això has d'esperar que els usuaris de gestió econòmica t'ho aprovin, bla, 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 pendent de cofin, tot igual com la reserva, sí? Continuo. Vale, dates d'adjudicació i d'execució. Es torna a presentar el formulari que ja coneixem, que ja hem vist, vale? Però ens demana complir dades que encara no havíem omplert, com la data d'inici i data fi prevista d'execució. Vale? Ara sí que ja, sí o sí, hem de posar la data d'inici i fi. Per defecte, si posem una data, ens posa el termini que hem posat. Recordeu que hem posat un mes, el dia que ens calcula un mes real en dies naturals. Si això voleu que faci del 19 al 19, ho heu d'acabar d'ajustar vosaltres, eh? Per tant, vigileu la data que us proposa de data fi prevista, que ell calcula en funció dels mesos que té l'any i en funció dels dies que té aquell mes, doncs calcula 30, no sé, calcula un mes, vale? Heu de fer vosaltres, doncs, acabar d'ajustar, val? Val, un cop acabeu d'ajustar i teniu tot informat, que és simplement això, ja ho diu, d'adjudicació i execució, que és posar aquestes dates, vale? Doncs continuem el tràmit, que és molt senzill, vale? I ara ja venen les notificacions, ja és el final de tot, val? En el tràmit menor heu de fer les notificacions tant als adjudicataris com als no adjudicataris. I així la llei ho diu. Heu d'avisar tant als adjudicataris com als no adjudicataris de l'adjudicació del contracte. Vale? Fem les de no adjudicataris molt ràpid, carregant. Teniu una plantilla, on apareix, si voleu, veiem una, bueno, no sé si ens dona temps, va, veiem una molt ràpid, que apareix la capçalera, de les dades de l'empresa Waterhouse. Vale? El veiem molt, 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 molt ràpid, eh? Veieu, aquí surt les dades de l'adreça, bueno, perquè aquí no tenim ben posat, però aquí sortiria bé l'adreça, i després tot el rotllo que vosaltres heu d'acabar de completar, eh? Aquí heu de revisar aquest text, veieu que diu opcional, si voleu que continuï aquest text opcional, si no el traieu, vale? Bueno, el càrrec, canviaríeu el càrrec, vale? Tot això que m'he explicat amb l'informe justificatiu, el mateix per la resta, vale? Jo ara ja tanco, eh? Tanco, tanco. Això és per si voleu indicar signatures manuals. Imagineu que heu escanejat un document amb signatures manuscrites, amb signatures en boli, vale? I voleu fer constar que hi havia signatures. Doncs, quan pengeu un document que no té signatures, us sortirà això. Ei, que no té signatures. Això surt a la tancar, eh?
Aquí al tancar us diu, el document no està signat. Li dieu d'acord i aquí posaríeu, doncs mira, apareix una signatura en boli per en Josep de tal dia a tal hora, bueno, de tal data. Vale? L'hora, si voleu, poseu qualsevol hora, és igual. Vale? I això ho tanqueu. I ja queda constància d'aquella signatura que aquest document està signat. Vale? Vaig molt ràpid amb l'altre amb l'adjudicatari. Vaig molt ràpid. Ai, perdoneu. De tan ràpid que vull anar. Carrego un document signat. Vale? No hi ha integració amb Enotum de moment. S'està implementant i de cara a l'any vinent ja tindrem integració amb Enotum. Vol dir que tindrem un botonet per aquí per enviar Enotum. Ara, de moment, no. Ho heu de fer per fora. Si voleu enviar aquestes notificacions per Enotum, recordeu que recomanem que sigui l'e-còpia. Heu de descarregar-vos l'e-còpia i enviar-ho per fora, o bé per plataforma o bé directament des d'Enotum. Envieu aquestes notificacions. Vale? Vale. Ara ja estic a la de l'adjudicatari. Veieu? Ja diu pas execució. Vale? Jo ara faria la plantilla, l'enviaria a signar, enviaria Enotum per fora i penjaria, podríem penjar les evidències. Es recomana també com a documentació opcional, sempre teniu les notificacions, les evidències. Val? Per això no es tanquen les... Recordeu que he dit, quan envieu el portasignatura és una notificació, no es tanca. Per què? Perquè podeu anexar les evidències de notificació des d'aquí. Val? I podeu afegir com a documentació opcional les evidències de notificació que us descarregareu d'Enotum. Vale? Un cop estigui notificada l'empresa, doncs us descarregaríeu aquesta notificació, sí? I ja està, un cop ja tenim tot notificat, tothom notificat i tot notificat, ja passaríem a execució. Val? Amb aquest pas d'execució ens desapareixerien les tasques de la bústia i ja només ens quedaria buscar l'expedient per aquí, o bé pel títol o bé per l'expedient, pel número d'expedient. Aquí jo me l'havia apuntat, era l'ECIP 2023-98. Val? I ja tenim el nostre expedient aquí. Ja sabem que està en execució perquè ja surt la fase d'execució, està en fase d'execució, i ja podríem ara rebre factures. Rebre factures si tenim Pangea o GECAT. Si no som ni Pangea ni GECAT, no ens arribaran les factures en el GEC. Només les tramitem, les factures, quan som Pangea o GECAT. Val? Doncs ens arribarien les bosses de factures aquí i podríem ja tramitar les factures d'aquest expedient. Val? I fins aquí la formació. Disculpeu que tindrem poc temps per dubtes. Crec que queden 9 minuts. Bé, no, encara tenim minuts. Doncs endavant, Albert, quan vulguis, passem a l'apartat de contestar dubtes. Hi ha una consulta que és per consultar factures i abonaments. Heu dit que hem d'estar donats d'alta al GECAT? Bé, donats d'alta. Sou entitat GECAT o entitat Pangea o entitat sense... Ecofin, sou una de les tres modalitats. No és allò que, ai, ara vull demanar a GECAT. No, la vostra entitat és una d'aquestes tres. I si no teniu GECAT, doncs no rebreu les factures. Si sou Pangea, si no sou Pangea, tampoc. Val? No podeu tramitar les factures pel GEC. Val? És el que acabo de comentar ara. Vale? Després, a la consulta d'expedients, quan els exportem a Excel, podem afegir o treure columnes? Concretament, quan exportem a Excel l'estat de pagament de les factures, a l'Excel no apareix la data de pagament. Però el GEP sí que la veiem, és com si no, ostres... Sí, pot ser que això haureu d'enviar petició de millora a través del Remedy. Val? Si veieu que alguna columna que veieu en el GEC no està en l'Excel, heu d'obrir una petició Remedy de millora, val? I algun dia ho tractarem, no sé, algun dia la Junta ho recull, això s'ho mira de tant en tant i decideix. Penseu que hi ha molt volum d'evolutius i moltes coses i la Junta prioritza. Bé, ho poseu allà i ho tindrem present. Val? No vol dir que s'acabi fent ja. Això pot anar a la llarga en funció de les prioritats que tingui la Junta. També és possible que, si no recull algun dels camps que hauria de recollir, també hi hagi una petita incidència o pugueu informar-ho. Pot ser que alguna sigui incidència. Per això, envieu el tiquet i ja es decidirà l'equip. L'equip del GEC decidirà si obren incidència o si és una millora o que sí. A les preguntes-respostes, ja us hem posat també l'enllaç de Remedy, que és el portal d'autoservei TIC, on només hi tenen, en principi, accés les persones expertes GEC, que és qui, d'alguna manera, filtra les preguntes de les unitats promotores, unitats de contractació, i les fan, bueno, si no les poden respondre ells, doncs les passen a
suport, no? Val. Després, en relació als llistats de consults del GEC, diverses vegades hem trobat a faltar que s'incloguin les columnes que hi ha l'opció de la partida pressupostària. Com? Albert, torna-me a recordar. Els llistats de consulta del GEC també algunes vegades han trobat a faltar la partida pressupostària. En el de seguiment d'execució hi ha a la possibilitat de que aparegui la partida sempre i quan surt una, la primera. Si n'hi ha més d'una, ja no surt. Val? Sí que podeu buscar per partida. Si aneu al seguiment d'execució, hi ha el filtre de partida pressupostària i podeu buscar per partida. El que passa que només surt una com a resultat de la cerca. No és un llistat pensat per... el resultat de la cerca no són partides, són expedients, amb la qual cosa només surt una. Vale? Aquí hi ha possibilitats de millora o bé amb un llistat exclusiu només per a punts comptables, per partides econòmiques o el que sigui, o sé que s'està treballant ara amb... La Junta està treballant amb el tema de... Com es diu això? Del Power BI, ¿vale? Que estan fent llistats, històries per cercar, per buscar expedients. Podria anar per aquí la cosa amb el Power BI, ¿vale? Però sí que és cert que el GEC ara no, el llistat no està pensat per obtenir partides, sinó està pensat per obtenir expedients. I ara surt només una partida en el resultat de la cerca, la primera. De fet, s'està treballant... Si l'expedient té més una partida, no, sí que és cert que ara no us serveix de res. S'està treballant, el que deia el Josep, amb quadres de comandament més complexos per poder-vos mostrar la informació d'una manera més útil per tots, no? Llavors... Aquí sí que es podria incloure el tema de punts comptables i així, vale? Pregunta més de contractació. Podem obrir una modificació contractual sobre una pròrroga aprovada però encara no vigent? Bueno, clar, la pròrroga, tu pots fer una pròrroga anticipada. La pròrroga està acabada en el GEC per poder iniciar una mot. O sigui, sí, la resposta és sí, però la pròrroga està finalitzada en el GEC. Està tot ja en execució, tot i que les dates no estiguin actives en execució, perquè tu pots fer una pròrroga anticipada. La pròrroga tu la pots... Si l'expedient ha de començar l'1 de gener, tu la pròrroga l'has d'obrir abans. No pots obrir la pròrroga... El GEC no et deixa obrir la pròrroga quan ja ha vençut el termini d'execució de l'expedient pare. L'has d'obrir sempre quan quedin un temps abans de vèncer el termini d'execució. Per tant, si tu la pròrroga l'has acabat abans de que entri en execució la pròrroga, si l'has acabada, ja pots iniciar la mot d'aquella pròrroga, però l'has d'acabar en el GEC. No pots tenir la pròrroga allà mitges en el GEC i començar una mot d'una pròrroga que encara no has fet. Ha d'estar ja feta en el GEC. Però sí, la resposta és sí, però ha d'estar acabada. Després, si l'execució d'un expedient s'inicia aquest any, però el pagament es fa de manera completa l'any que ve, es considera un expedient plurianual i en cas que sigui afirmatiu, com s'ha de fer per tramitar pel GEC perquè no deixa posar l'import és igual a l'any actual? Bueno, no. No et deixa posar import zero. Suposo que vols dir això, que en l'any actual no et deixa posar import. Exacte, val? Per redistribuir... Això està parlat, sí, això en molts casos, val, us passa molt, i està parlat amb intervenció i amb la Junta, i el que es va acordar és que l'Ecofin necessita diners, vale? Encara que sigui un cèntim. Vale? Per tant, per l'any actual que no teniu despesa, heu de posar un cèntim. Un cèntim d'euro l'heu de posar i l'heu d'aprovar. Val? I després, quan hagi passat, quan ja teniu en execució l'expedient, el que podeu fer és un rajo per recuperar aquest cèntim, val? Un rajo negatiu de l'apunt comptable d'enguany, val? Del 2023, per treure aquest cèntim, val? I deixar-lo a zero, val? Aquell apunt comptable. Sí? Per tant, un apunt comptable a Pangea i a GECAT no pot néixer a zero. No existeix el concepte import zero d'un apunt comptable a Pangea. Per tant, i necessitem que hi hagi punt comptable, no? No pot haver un expedient sense punt comptable en un any, val? Sempre necessitem que hi hagi despesa. Per tant, heu de fer el cèntim, el truco del cèntim, posar un cèntim i després restar-ho. I després ja l'últim any tot l'import, vale? Després hi ha diverses preguntes sobre el BIM, que és un acrònim que pel que això puc ja no buscar no és... Ajudar, sí. Això has de ser tu, Albert, que ho has d'explicar, perquè no hi ha ni idea. És un acrònim
que he pogut buscar ara mateix, que és el Building Information Modeling, és una metodologia de treball col·laborativa. La qüestió va per expedients d'obres. Sí, sincerament, com que estem portant, sí, no? Com que jo, estem jo treballant sempre, amb un... El que Pepe va dir, si no saps el que és el BIM, és que no l'esteu utilitzant. O sigui, Sí. Si no sabeu el que és que no l'esteu utilitzant, la metodologia BIM. Si sabeu el que és perquè ho esteu utilitzant. Val? O sigui, per tant, poseu que no, i quan sigui sí, ja ho sabreu, perquè és que és una metodologia de treball vostra, que us implica fer coses, de fer l'expedient d'una manera, val? És una tipologia una metodologia de treball. Val? Per tant, si no la coneixeu, és que no ho esteu fent servir. És el que em va dir en Pepe. Sí, no, no, en definitiva s'escapa una miqueta, no, del tema del taller d'avui, perquè al final, bueno, sí que és veritat que apareix el GEC, però bé, després, si el pressupost hi ha qüestions d'aportes per enviament, com ho indiquem? Com Albert? Com s'indica que si en el pressupost hi ha aportes, despeses relacionades amb els enviaments? No s'ha indicat això. Si voleu incloure aquesta despesa en l'import de licitació, doncs ho incloeu. Si no ho voleu incloure, no hi ha aquest apartat de despesa d'enviament, no existeix. Hi ha allò que us he comentat de publicacions, si voleu reflectir que heu gastat un import concret per les publicacions, però jo no porto enlloc tampoc, és una dada interna del GEC que no viatja enlloc i és només a nivell informatiu, per tant no hi és aquesta informació. Una consulta sobre la recuperació d'ofertes. Qui les pot recuperar? I perquè comenten que es troben que les unitats promotores no les poden recuperar i ho han de fer des de la unitat de contractació. No tinc constància d'això, eh? Jo crec que des del moment que hi ha el botó, pot apretar el botó qualsevol. A veure, si està habilitat, en principi no hauria d'haver-hi... Correcte. Jo no tinc constància d'això. No va per rol. Bueno, a mi m'estranya molt, a no ser que el botó vagi per usuari, però crec que no va per usuari, com la PSCP, que sí que necessiteu que tenir usuari de la PSCP per enviar. Crec que hi ha un usuari comú, però bueno, això, si voleu, m'ho apunto, Val. Perquè ens ho apuntem, Albert, això. Sí, totalment. Perquè no ho tinc, la veritat us mentiria, si us... jo tenia, no tinc, bueno, jo tenia entès que funciona tant per l'AUP com l'AUC, el botó de recuperar ofertes. De fet, sí, per perquè també, si l'AUP no és qui ha d'alguna manera, no, informa també les ofertes, té lògica que sí. Sigui l'AUP la que... Val. Sí, el botó hi és i jo no tenia Val. constància. Ho revisem. Evidentment, les ofertes han d'estar presentades a sobre digital o a oferta telemàtica, Si no estan presentades per oferta telemàtica o sobre digital, aquí, per molt que apreteu, no Val. Recuperareu res, El servei només va per això. Sobre les ofertes també, pregunten si accepta les presentades per sobre digital, la resta també s'ha d'incloure, però de manera manual. Entenc que sí. Sí, o sigui, les que no rebeu per sobre digital i voleu que quedi constància en l'expedient perquè realment us han presentat, perquè jo què sé, perquè us l'han presentat fora, perquè han justificat que sobre digital estava caigut i us ho han presentat per missatger, doncs això ha de constar. Tot el que no... que hi hagi el botó no vol dir que només siguin aquelles. Allò és una ajuda per vosaltres per no haver-ho d'entrar de mà. Però tot allò que rebeu com a oferta, tot i no sé, ja et dic, no sé si és gaire legal que presentin ofertes fora de sobre digital, a no ser que tinguin excusat, que hi hagi, que realment hi hagi una caiguda de sobre digital o el que sigui, ho podeu entrar manualment, com hem fet avui. Si no hi ha... Tornant a l'anterior, hi ha un usuari que sí que ens comenta que tothom pot recuperar les ofertes. En principi, sí, potser es podria tractar d'una petita incidència o d'un tema molt concret. En aquell moment no funcionava el servei de recuperar ofertes sobre digital. Sí. Coses. Però jo no tenia constància i no em sonava, i el botó hi és per algun motiu. Vull dir que... Sí, heu de tenir present també que el GEC l'està integrat amb moltes altres aplicacions
aplicacions de vegades sembla que sigui un error, no per expulsar, no, les culpes, però de vegades no. Sembla que sigui un error del GEC quan realment sí, no arriba, doncs, la informació d'un tercer o no fa el, no? No fa el match amb una altra aplicació. A vegades cau l'STD, que és aquest servei que us he comentat de transformació de Word a PDF, no és un servei del GEC, és un servei de la Generalitat que cau, com ho creiem nosaltres, com el GEC també cau a vegades. No sempre és culpa del GEC, ni sempre és culpa del porta signatures. A vegades cau el porta signatures, a vegades cau l'STD, a vegades cau la PSSP, a vegades cau l'RPC. Bé, tots podem caure, no? Doncs, clar, no sempre és culpa del GEC, tot i que ho sembli. Vale? Vale, després, a veure... Parlen de les ofertes, de l'ús de l'admesa o no admesa en les ofertes. Una usuària comenta que les ofertes no seleccionades les indicava com a no admeses en comptes d'admeses. Jo entenc que no, que quan... Les no admeses ja no es poden adjudicar, val? O sigui, com si poseu rebutjades o excloses, o el motiu és igual. Si, per exemple, també poseu un import superior a l'import de licitació, no? Si l'oferta, imagineu-vos que l'import de licitació era de 10.000 i us presenten una oferta de 12.000, el GEC automàticament us la posa com a no admesa. Val? Ja us avisa. Hem posat una no admesa perquè l'import és superior al de licitació. Després heu d'anar vosaltres a canviar admesa, a canviar l'import de licitació, si realment us heu equivocat o que sigui. Però sí, l'estat diferent d'admesa, dit d'una altra manera, només es poden adjudicar ofertes amb estat admesa. Però resta... també val a dir que no totes les admeses s'adjudiquen, perquè a posteriori hi ha una admesa, consulta que diu que admesa, correcte. No vol dir que l'adjudicació tira endavant, simplement que ha estat admesa per l'ordre de contractació i d'alguna manera segueix el joc, no? Correcte, vull dir... compleix els requeriments, no? Han presentat bé els sobres, han presentat bé no sé què, conté tot és admesa perquè ha presentat dins dels límits de presentació d'oferta, no fora, doncs això és admesa. Que tira endavant i que entra a la roda de la valoració i que s'obriran els sobres i que no vol dir simplement això i que es pot adjudicar, no que serà l'adjudicatari. Després, si sobre també altres... En definitiva, si es presenten 30 empreses, diu, a un altre usuari, hem de posar-les totes o només amb 3 que d'alguna manera estem seguint la llei, doncs ja estaria... Ha de constar tot sempre. Si es presenten 20, han de sortir les 20. Com si es presenten 500, és que han de sortir totes. Has de notificar totes les empreses que t'han presentat oferta. És obligatori per la llei. És obligatori notificar aquestes empreses que t'han presentat oferta. Per tant, les has d'entrar totes. Has de fer la notificació a totes. D'aquí la importància també d'aquesta funcionalitat, no?, de recuperació d'ofertes, perquè bueno, estalvia molta cosa a les persones usuàries, doncs, de picatge. Quan s'ha finalitzat un contracte menor de serveis abans del termini d'execució i l'import de l'obligació reconeguda és inferior al de la reserva i al de l'adjudicació, pregunten si s'ha de fer un rajo o no. No. Com es pot fer per tancar? S'ha de liquidar. Ho he explicat, això ho he explicat. Recordeu que hi ha l'extinció, liquidació, devolució de garanties. Un cop ja s'ha vençut el termini i ja s'ha executat tot completament, correctament, hi ha el que és l'extinció, liquidació i devolució de garanties, que hi ha una opció per als menors de liquidació massiva de menors per compliment. Ho he explicat, No m'heu escoltat. On una de les coses que es fa és enviar l'RPC a aquesta liquidació i alliberar el saldo, fa un barrat final de tot el que no s'ha facturat. Ho he explicat. Vale? Vale, també un altre concepte. Un cop passat a tasca d'informe justificatiu, la unitat proportora no pot modificar dades de la tercera pestanya. A vegades, quan estan en aquesta tasca, s'adonen que hi ha algun error i han d'avisar l'òrgan de contractació que ho modifiqui. És possible que l'UP pugui també modificar aquesta informació? No, ha de fer un retorn, és el que he comentat. Una tasca no es pot reobrir quan ja ha passat el tràmit, l'ha de reobrir només l'administrador d'òrgan. Això està fet així i només ho podeu fer amb retorns. Val? Si esteu a revisió de la petició, ho pot fer la pròpia unitat amb un menor. Si esteu a revisió de la petició, el mateix usuari de UC pot tocar les ofertes i pot introduir les ofertes. Això ho he explicat, que no és obligatori que ho faci la unitat promotora, ho pot fer la unitat de contractació, val? A la revisió de la petició. Més enllà de la revisió de la petició, ja sí que no ho deixa fer i l'únic que queda és reobrir per l'administrador d'òrgan.
A la pestanya Informació de dades d'activitats docents, si són persones físiques però s'adjudica per menys de 15.000, hem de posar no? És a dir, de Això deixar com activitat veu, docents... jo posaria que si és una activitat docent realment, poseu que sí, perquè realment és una activitat docent. Que sigui menys de 15.000 euros, a veure, t'ho deixarà fer, eh? No posis activitat docent i te deixa fer-ho. Però si realment és una activitat docent, posa-ho, no? No sé, jo ho posaria. El que fa és un indicador que viatja això a la RPC. Per tant, si hi ha de quedar constància que és una activitat docent, jo la posaria. Que el fet de posar-lo et deixa fer més de 15.000, sí, però també és una activitat docent, encara que sigui menys de 15.000. Per tant, jo l'hi posaria. Però jo ho dic com a recomanació, eh? Feu el que vulgueu. Ah, una altra consulta sobre una tasca ja feta, és a dir, en verd, es pot esborrar o no anul·lar tot l'expedient quan a contractació ja s'ha fet la resolució? Entenc que quan hi ha A una veure, resolució de l'expedient ja és la el que he cosa ja... comentat. Quan ja s'ha fet una resolució d'inici o una resolució d'adjudicació o el que sigui, després hi ha el circuit d'anul·lació, no de baixa. Val? La baixa és com si no hagués passat res, l'anul·lació no. A la que ja hi ha una resolució, podeu fer la baixa de tot l'expedient. No existeix l'anul·lació d'un lot prou, eh? És tot l'expedient. Val? Això vol dir tots els lots, en expedient els lots. Heu de fer un circuit, unes tasques que teniu, com hem comentat abans, amb una guia, que teniu les tasques, són 3 o 4 tasques, val? S'han d'anul·lar punts comptables, s'ha de fer una justificació per qual feu aquesta anul·lació, val? Clar, teniu punts comptables, penseu que teniu una reserva feta, doncs aquí hi ha una anul·lació d'aquests punts comptables, no? S'ha de barrar, per el que es diu un barrat d'anul·lació, per deixar aquest punt comptable a zero, no? Com si no s'hagués fet, etcètera. Per tant, hi ha unes tasques a fer. Val? Just ara estava responent també als codis, preguntàvem pels codis, entenc que són els codis CPV. Hem passat un enllaç, hem respost també la consulta, bueno, on poden consultar tots els codis CPV que hi ha disponibles a la Direcció General de Contractació. Vale? És Sí, un codi potser que no, que porta et va cap allà. carregar en el seu moment un, ara sé que hi ha més detall, de codis més específics, més llargs, però la Junta ho sap i ens va dir, bueno, si de cas ja farem alguna revisió, però en principi, com ja hi ha el genèric, que facin servir el que s'acosti més, no?, a el que tenen i ja està. Vale. El GEC permet carregar un Excel? Si és que no, com es carrega o com es fa per adjuntar un Excel? Entenc que és un PDF, no? Es pot adjuntar... No, podeu anexar un Excel. Sí, a tota tasca de document, jo he dit Word, PDF, perquè el normal és enviar a signar. Però si voleu com a documentació opcional anexar un document Excel, ho podeu fer, com si voleu anexar un FIP, com si voleu anexar un PowerPoint. Ho podeu fer, val? El GEC no us restringeix, és directament l'Excel i ja està, el que clar, no l'envieu a signar, això no us ho deixarà, val? No us deixarà enviar a signar això. Val? Després pregunten si l'import de l'IVA, en el cas dels professionals, bueno, com podria sortir millor indicat a la plantilla, perquè sempre és erroni i és necessari modificar-lo. No us acabo d'entendre. Bueno, suposo que la plantilla, d'alguna manera, que no sabem exactament de quin estem parlant, no xucla correctament l'import Hi de ha un l'IVA. problema amb les... Suposo que es refereixen... Ja sé, em sembla que ja sé de què es refereixen. S'estan referint a la plantilla de prestació de la factura, la certificació de la La prestació de la certificació, factura, les entitats Pangea, val? Aquí és un problema que nosaltres no hi podem fer res, perquè Pangea no ens passa la informació a nivell de... com si passa a GECAT la informació de l'IVA de la factura, quin és l'import amb IVA i l'import sense IVA. Pangea, no sé per qui, bueno, per un motiu tècnic no ho poden fer, no ho poden fer, i sé que hi ha algun problema amb els imports per les entitats Pangea, eh? Atenció, només per les entitats Pangea. I aquí sí que heu de fer cada vegada vosaltres una revisió i canviar-ho a la certificació, i només a la certificació de la prestació, eh? Entenc que estem parlant d'això, entenc. Vale. En un contracte basat en acord marc no hi ha garanties, però el GEC ho demana. Com ho Bueno, ho omplim? demana si ho voleu. Hi ha un indicador que diu indicador de garanties si no. Si vosaltres li poseu que no, ja no demana garanties, eh? Hi ha un indicador previ que heu de posar que no. Crec que és negat, Informació eh? de dades, sí, informació de És dades al negat. principi de tot. Diu, a veure,
us el ensenyo, eh? On, a veure, alguna tasca d'informació de dades. Trec el filtre que tenia. Però si vosaltres aneu amb una tasca d'informació de dades... Ah, és que això és un contracte menor. Bueno, hi ha un indicador, ara no, que diu un negat, eh? No diu hi ha garantia, sinó... Com diu? Eximit això. Eximit de garantia. Eximit de garantia. Sí, no. Eximit de garantia, si poseu que sí, vol dir que no n'hi ha de garantia, val? Pues heu de canviar aquest indicador i posar-li que sí, que està eximit de garantia. Vale? I així ja no teniu obligació de posar garanties. Jo no trobo tant tu amb aquest indicador. No us... Sí, perquè llavors ja us canvia tota la, no? Sí. Tota la tramitació i a més ja us demana garanties. Sí, sí. Exacte. Una usuària que demana que, sent gestora d'un expedient, li agradaria configurar certa informació que sempre són les mateixes, que es repeteixen en els seus expedients, perquè d'aquesta manera li apareguessin ja com a preinformades i no les hagués de o picar o dir que, no sé, el tema del BIM és sempre no, etc. Entenc que és això... Això no existeix, no existeix en el GEC. Vale? No, i de fet, no. el gestor de l'expedient és més aviat una dada informativa i no té, no, cap implicació pel que fa a la gestió, la tramitació no interna. El fet de, que una entitat es pugui configurar uns valors per defecte, aquesta utilitat o aquesta... No existeix, no, ni s'ha plantejat mai. No. Vale. Vale? Vale. De vegades, un altre usuari també comenta que es vol carregar un document signat i no admet les signatures. Entenc que hi ha vegades ja també... Hi ha problemes amb el P6, vale? És un altre servei, no és del GEC, vale? És un servei de la OC, com he comentat, que cau a vegades, vale? I no, nosaltres no podem fer res. L'únic que podeu fer és enviar tiquet perquè la gent, perquè s'acceleri el màxim de possible la incidència, s'obri el tiquet a la OC i ho arregli, vale? Com va passar ara fa 2 o 3 dies, vale? Que va haver una incidència amb el P6, però es va avisar, algú va avisar i ja es va obrir tiquet a la OC i ja ho van arreglar. Vale? Després, nosaltres quan... No, digues, només podem... Bueno, no, això que a vegades sembla que sigui un problema del GEC, que ho entenem, eh? Perquè al final estàs treballant en el GEC, però que no és un problema que nosaltres puguem arreglar. Hem d'obrir nosaltres un tiquet a la OC i dir que reiniciïn el servei del P6 perquè està fallant. Després, quan la certificació de la prestació, baixes la plantilla en Word, l'edites i la guardes, heu dit que es queda guardada en el GEC per poder seguir editant a posteriori. On he de clicar a la pròpia eina per seguir editant aquest document que ja ha estat treballat o editat en Word? Atenció aquí, atenció. Vale? Hem comentat que qualsevol tasca de document, tu mentre estàs editant en plantilla pots apretar el botó plantilla. No? Apretes el botó plantilla i estàs editant en línia, no te surten les fletxetes. Si tu fas descarregar plantilla o link al document, aquesta part de link al document que hi havia a baix, si anem amb una tasca de document, a veure si en tinc alguna. Vale, ara carrego un document, vale? Un segon. Vale. Teniu, o bé, si l'heu fet servir per plantilla, teniu el descarregar plantilla, que això us ho descarrega al vostre local. Val? Si no, sempre teniu la possibilitat de linkar el document. Això també us ho descarrega al local, el document que hi hagi penjat. Si no és un document de plantilla que us heu carregat des del vostre PC i ja no el teniu perquè l'heu perdut, perquè l'heu esborrat, i voleu recuperar aquell document, amb el link al document, cliqueu i això us descarrega en el vostre descàrregues aquell document. Vale? Sí? Això ho teniu a les vostres descàrregues ara. Vale? Si jo me'n vinc a la meva carpeta de descàrregues, vale? O de baixades, en el meu cas, ara tinc aquest PDF, val? El tinc aquí, vale? El tinc aquí descarregat. O si no, des d'aquí apreto el botonet descarregat o load this file i això te descarrega el document. Vale? Sí? Doncs això. Vale, pregunta també si bueno, deixen un link a formació
En definitiva, e-formació trobareu, també ho hem respost a consultes, a respostes, ho trobareu a la part superior dreta de la pantalla inicial de l'eina, en una icona que surt un barret universitari. Doncs clicant allà hauríeu de tenir accés directament Veieu aquí, a veieu? e-formació. Aquest botonet, cliqueu i aneu directament a la formació on hi ha les guies, vídeos, tallers, informació de tallers que s'han fet, etc. I, bueno, Pregunten també si els pressupostos presentats no és obligatori penjar-los. Hem comentat que no, totes les ofertes s'han de fer constar correcte. al GEC. I en cas de menors, la llei recomana tres, només, si no són tres, heu de justificar per què no hi són tres. El tema de rebuda de factures. Es fa per registre o per correu? I si en tot cas es pengen com a documents, entenc que és més per integració amb el sistema econòmic financer, no? Què diu exactament la pregunta? No, tampoc acabo de... Però entenc que pregunten com arriben les factures al GEC. Com arriben Com al GEC? des del GEC veus... Exacte. Des de l'Ecofin, o sigui, des del moment que el licitador, l'adjudicatari, el contractista, fa la factura, això, hi ha una comunicació directa amb EFACT, val? I Pangea GECAT, i GECAT ens ho fa, i Pangea ens ho fa arribar a nosaltres. Eh? Vale? O sigui, vosaltres no us heu de preocupar de res. És automàtic, arriba la bústia de factures a través de Pangea o GECAT. Vale? Sí, crec que Pangea van canviar el circuit i poder abans han de fer alguna cosa. Això que ho parlin amb l'equip Pangea, perquè nosaltres no ho sabem. Vale? No sé si hem de fer alguna aprovació o alguna cosa a Pangea perquè després aparegui en el GEC. Però en principi és des de Pangea i des de GECAT que arriben realment les factures. Vale? Una pregunta que en són dos, però des d'on es poden canviar els rols de les persones i si una persona de la unitat de contractació també podria fer les tasques d'una persona de la unitat promotora. Sí, tenim molts usuaris que ho són tot. Tenim usuaris que fins i tot són assessoria jurídica. Val? Sí. Una persona pot tenir tots els tres rols, tots els rols, un rol, depenent del que hagi de fer. Vale? Això ho configuren les entitats quan es donen d'alta. Vale? I en tot cas, per poder canviar els rols de les diverses persones, heu de ser experts, bueno, persones Correcte. expertes Ha GEC. de ser un expert AGEC perquè ha d'entendre. Aquí hi ha una compli... és complicat el tema dels rols i qui fa què i què fa què, i això ho ha de fer un expert GEC i administrador d'òrgan ha d'enviar un tiquet, un expert GEC concretament, ha de ser qui enviï el tiquet remedy per afegir o treure rols en aquella persona. Vale? I ha de quadrar, eh? No ens podeu dir, ai, és que jo vull... Ha de quadrar amb el que hi hagi. Vale? I algú ho ha de validar. Per això ha Després, de ser un expert un altre GEC. tema sobre quan es posa el tractament de dades personals. Això és més, no? Podeu consultar, entenc, El vostre... a la legislació vigent. Correcte. Això consulteu als vostres assessors jurídics, eh? Quan heu de posar tractament de dades personals i quan no. Entenc que quan feu tractament de dades personals, quan recolliu... no sé, és que això ho sabeu millor vosaltres, però pregunteu als vostres experts de contractació o assessoria jurídica. Com a òrgan de contractació, sí, quan poden modificar el tipus d'IVA? Perquè hi ha vegades que poden i altres han d'obrir incidència. El tipus d'IVA es pot canviar a les ofertes. O sigui, tu tens un import de licitació amb un tipus d'IVA. Cap problema. Ja has fet una reserva amb aquell IVA. No la canviaràs, no? El que normalment es fa és que l'empresa té un tipus d'IVA diferent, doncs es fa a l'oferta. A l'oferta d'aquella empresa adjudicada li canvies l'IVA i li dius, mira, no, aquesta empresa tindrà aquest IVA. Doncs en aquest moment l'import d'adjudicació ja és amb l'IVA que has posat a l'oferta adjudicada i es crearà la D amb aquell import i amb aquell IVA de l'empresa adjudicada. Val? Si ja està creada la R i la D i després us heu equivocat o el que no sigui, heu de fer rajos o bé anul·leu els apunts comptables, reobriu un cop anul·lats els apunts comptables, podeu tornar a editar dades econòmiques i heu de tornar a sol·licitar els apunts comptables. Però, esclar, amb apunts comptables ja fets no es pot, no podeu. Heu d'anul·lar apunts comptables
Després sí que us deixa canviar les dades econòmiques i l'IVA de les dades econòmiques i tornar a sol·licitar els apunts comptables, però primer heu d'anul·lar. Després, quan es descarrega, quan descarregues la còpia d'un document, queda registrat aquesta descàrrega? Ho heu vist, en l'arbre queda una línia, us ho he ensenyat abans, eh? Queda És una probable línia... que la consulta hagi estat feta just abans de que tu ho hagis comentat, Ho heu també, vist també és que possible. aquí a versions del document en custòdia queda una fila nova amb el mateix nom de document guió e-còpia i en l'arbre surt el mateix com una fila més amb e-còpia d'aquell document. Posen per cas que la unitat de contractació veu que un cop està assignat i tot el procés fet d'un expedient, l'aplicació pressupostària no és correcta. Com ho haurien de fer per canviar-ho? Si es fa directament per Pangea, que és una entitat Pangea, o s'ha de refer tot l'expedient? No, Pregunten. Pangea encara no té l'utilitat d'Ecom, val? Això s'haurà de fer algun dia, vale? Però GECAT sí que ho té, té l'Ecom d'error pressupostari, que és precisament des de GECAT, no? Agafen la factura, la retornen per error pressupostari i el que es fa és es torna a fer una de nova amb una R i una de nova amb la partida correcta. Vale? Això no existeix per Pangea, no està encara en el full de ruta, s'haurà de fer, suposo, però no està fet en el full de ruta. Per tant, des de GEC no es pot fer. Val? L'únic que aquí s'ha de parlar, obrir tiqueta al Remedy, s'enviarà a Pangea, Pangea canviarà el que sigui, i després haurem de canviar nosaltres el que sigui. S'ha de fer manual. Val? No hi ha una opció que pugueu fer vosaltres. A dia d'avui, eh? Jo suposo que al final la voldran, perquè us passa. Igual que va passar amb GECAT i es va fer. Vale? Per tant, bueno, suposo que s'acabarà fent, però no, encara no n'hem parlat de quan estarà això. Entenc que ja anem encarant les últimes preguntes. Disculpeu perquè bueno, hi ha hagut una, no? una gran quantitat de preguntes. Sí que si alguna, doncs, pel que sigui, doncs, no l'hem pogut respondre online, podeu enviar un, no? un correu a la bústia de projectes de contractació. O, no sé, parlar-ho amb les vostres persones expertes GEC doncs, que també puguin no, arribar pels canals de suport habituals. Pregunten també una usuària si han d'omplir alguna enquesta. L'Escola d'Administració Pública normalment ens fa arribar als participants de les formacions una, no, un breu qüestionari de satisfacció on podem donar la nostra opinió doncs, per seguir millorant amb les activitats formatives. Entenc que aquesta vegada també es farà. I no sé si... Si voleu, no sé, potser una última pregunta, que és una persona experta GEC, pregunten també. Doncs és una persona que canalitza tots els dubtes i peticions de tots els usuaris que fan servir el GEC a la seva entitat. Val? Normalment n'hi ha una o dues per entitat i és la que pot obrir tiquets Remedy i la que vehicula no, totes aquestes incidències o dubtes o millores o peticions cap a la Junta i cap al GEC, val? Que crea aquests tiquets Remedy i que participa també en els tallers, els envia la invitació als tallers, diverses coses. Val? Gent de la vostra entitat que són els referents en quant al GEC. No? Són els que abans d'enviar una incidència o abans de... li heu de preguntar a aquest expert GEC ei, que mira, que em passa això, què fem? Doncs ell decidirà si ha d'obrir incidència, si no, et donarà una resposta. Doncs és el vostre referent dins l'entitat. Heu de preguntar a la vostra entitat qui són aquests experts GEC, ho han de saber ells perquè es van donar d'alta, quan es van donar d'alta ho van marcar com a, que eren els experts GEC. Val? Si també voleu consultar, doncs podeu enviar un correu a la bústia d'oficina de projectes. Ara mateix podem, bueno, posem l'adreça on podeu dirigir aquesta pregunta i les que necessiteu i que no hagin quedat respostes durant aquesta formació. Ja et dic, han quedat algunes sense contestar, però és que no tenim ja més temps. Entenem que podem... No? La persona representant de l'escola ens pot donar el vistiplau per tancar la formació. Sí, tot molt bé, Albert, és quan vulgueu. Sí. Doncs pues, moltes gràcies per la vostra atenció i els que us heu apuntat a la setmana que ve ens veurem la setmana que ve. Gràcies. Gràcies, Josep. Adéu. Adéu, bon dia.